Bé, bon vespre a tothom, o bona vesprada, ja que avui parlarem de Països Catalans i del País Valencià. Doncs moltes gràcies per ser aquí en aquesta tercera i ja última jornada del Repensem-nos 2024. I no ens restem d'agrair a tots els que heu col·laborat, empreses, entitats i persones, perquè això pugui ser realitat. Avui, com en les anteriors jornades, tenim 3 ponents de categoria, que al final us els presento breument perquè, de fet, crec que no necessiten gaire presentació. La pregunta és què faríem sense el País Valencià? I jo podria acabar aquesta presentació amb una paraula i vosaltres diríeu que bé, ja ha acabat i ja passaran els ponents, però no serà tan fàcil. Vull dir, no acabaré només amb una paraula, però us prometo que seré curt. I la paraula és que li vaig preguntar a la Núria Cadenes, dic, respon-me, si pots, amb una paraula a aquesta pregunta. Què faríem sense el País Valencià? I ella em va dir, no seríem. No seríem. Escolteu, és una síntesi extraordinària amb un sol verb i un adverbi de negació, una síntesi extraordinària de què passaria si per alguna cosa d'aquelles no existís o no tinguéssim el País Valencià. Jo la desenvoluparé una mica, aquesta frase, i el primer que em ve al cap són noms. I són noms. Sense el País Valencià no tindríem Ausiàs March, ni Jordi de Sant Jordi, ni Jaume Roig, ni Joan Martorell, ni Isabel de Villena, ni Joan Ferrandis, ni Joan Timoneda, ni Joan Fuster, ni Eliseu Climent, ni Vicent Andrés Estellers, ni Ferran Torrent, ni Josep Guia, ni Joan Francesc Mira. I em quedo curt perquè podríem continuar. No tindríem la revista El Temps. No sabríem què significa, no entendríem què pot significar una frase com el mal que ve d'Almansa a tots alcança, que per nosaltres ens diu moltes coses. Estaríem sense el Tall, sense Ovidi Montllor, sense Raimon, sense Obrim Pas, sense Miquel Gil, sense Borja Penalba, sense Pau Lavajos, i podríem continuar. Si no existís un País Valencià al qual sotmetre també a un espoli fiscal, doncs segurament l'espoli que tindríem al Principat encara seria més gran del que ja tenim. No tindríem frases fetes com corres més que el meló, no sé si els nostres ponents la coneixen, i qui era el meló, si no ja ho aclarirem. Omplir el barret de guixes o inflar el barret de guixes, anar com cagalló per sèquia, aquesta sí que la coneixes, Núria. O l'expressió paguem una llençolada, que vol dir enredar el marit. I té una explicació. Paraules com corder, oir, esquitxar, esguitar, agimponar-se, espill, creïlla, patata, vesprada, així, i podríem anar continuant. Tampoc no ens podríem queixar que la línia València-Barcelona no té ni punt de comparació ni pel temps que triga, ni els trens que hi ha, ni pel preu amb la línia València-Madrid. El País Valencià, però, afortunadament existeix, malgrat que sembla que des del Principat, de vegades, no sigui així. Ens passa el mateix amb altres zones de la nació completa, el nord, la Catalunya Nord, la Franja, l'Alguer. Per als principatins és com si el País Valencià estigués molt lluny, molt lluny. Molt preocupats pel nostre propi malic, és com si el que passés al sud, també al nord, o a l'est o a l'oest, no anés amb nosaltres. Com a exemple, la situació de la llengua. La majoria no sabem, o si ho sabem, fem com si no anés amb nosaltres, que comarques valencianes, algunes comarques, com el Baix Vinalopó, el Vinalopó mitjà, i sobretot l'alacantí, la llengua està en un risc evident de desaparèixer. És d'autèntic rècord Guinness que després de més de 40 anys encara no puguin existir mitjans de comunicació, amb l'excepció del Temps, a nivell de Països Catalans.
encara resulta més increïble que no pugui existir ni tan sols la reciprocitat pel que fa als mitjans audiovisuals. Hem citat la Núria, doncs ara citarem el Vicent Sanchis, que va dir en alguna entrevista unes paraules que podien ser també el desenvolupament del no seríem sense el País Valencià. I deia, Catalunya sense el País Valencià i les Illes seria tota una altra cosa molt diferent. Seria culturalment i periodísticament molt menys interessant. El País Valencià, agrade o no agrade, sense Catalunya s'hauria desnacionalitzat i el català no seria això que és. L'avantatge és que nosaltres junts som més viables, encara que alguns pensin el contrari, i també més interessants. Perquè, malgrat tot, malgrat que alguns demanin traduir l'obra d'Estellés al català, afortunadament podrem llegir Estellés en català, malgrat tot, la nació completa, el que molts denominem països catalans, som una unitat lingüística, cultural, històrica, política en determinades èpoques i també, com hem dit abans, una unitat en l'espoli a què ens somet l'estat espanyol. Només hi ha una sortida i és la que va dir Joan Fuster en la plec de Castelló el 25 d'abril de 1982. O ens recobrem en la nostra unitat o serem destruïts com a poble. Avui en parlarem amb els nostres ponents. I ara ja, molt ràpidament, no ha sigut tan llarg, doncs us presento de manera molt curta, perquè ells tenen un currículum molt llarg, de manera molt curta els nostres ponents. A l'ordre, tal com s'han assegut, perquè serà una mica l'ordre d'intervenció també, que anem, ja ho sabeu, per ordre alfabètic, doncs la Núria Cadenes, escriptora, periodista, ha publicat diversos llibres, els primers Cartes de la presó i Memòries de la presó, el banquer, que ficcionava una mica la vida de Joan Marc, secundaris, amb una visió de l'altra cara de la Barcelona olímpica, evidentment Guillem, l'Ovidi, també important, continua ara el cicle Temps obert de Manuel de Pedrolo amb 2 llibres i recentment ha publicat Tiberi Cèsar. Gerard Forest, filòleg, professor de secundària, portaveu de la sectorial educativa de la Intersindical, ha publicat Decàleg irreverent per la defensa del català, conferenciant sobre llengua catalana. La seva proposta per superar la crisi és una proposta d'acció, és una proposta desacomplexada, és una proposta positiva en aquest sentit i combativa. I finalment en Josep Vicent Sanchis ha estat director, entre altres, del Punt Avui i el Temps, periodista, evidentment, ha estat vicepresident d'Òmnium Cultural, secretari general de la Fundació Catalunya Oberta, director de Televisió de Catalunya i moltíssimes coses més. I crec que ara el podem trobar a Catalunya Ràdio els matins els matins de Catalunya Ràdio. Doncs res més, com habitualment en els altres repensant-nos que hem fet, tindran 10 minuts cadascun ara per exposar el que cregui inconvenient sobre el tema que tractem. Ja els he comentat que mirin d'ajustar-se bé en aquests 10 minuts, més o menys, i després si volen fer una mica de debat, que segur que n'hi haurà una mica de debat entre ells, i al final anirem a les preguntes. Doncs endavant i moltes gràcies. Bé, doncs em toca a mi com a l'escola Cadenes, sempre també de les primeres. A vegades fèiem, no, avui a l'inrevés. Bé, doncs, moltes gràcies per ser aquí, moltes gràcies per convidar-nos, moltes gràcies per convidar-nos a parlar del País Valencià, que és una obvietat, però que és una obvietat que s'obvia massa sovint a altres bandes del país, especialment al nord. Jo, com veieu per l'accent, i de seguida es nota, no soc valenciana, però sí que soc valenciana. I aquesta aparent ambivalència, ara em sento eco, però aquesta aparent ambivalència es resol pel fet, m'apago el micro, ara, gràcies, es resol pel fet que fa, abans ho pensava, i dic, ja tenim una edat i per tant ja fa cosa de 25 anys que visca al País Valencià. Visca,
no? És això que diuen. Perquè en Josep Guia, que abans ha estat esmentat, repetia sovint i continua repetint a la Universitat Catalana d'Estiu, poseu un valencià a la vostra vida, que això és una qüestió general que hauríem de practicar tots en aquest país, perquè et canvia la visió de moltes coses. Jo ho vaig fer literalment, em vaig enamorar, vaig baixar i ja m'hi vaig quedar. Avui, quan preparava una mica tot el devessall de coses que tinc ganes de compartir, he començat a fer, he posat què seríem sense València, i sense adonar-me'n he començat a escriure i he fet exactament això que acaba de fer en Jaume Marfany, perquè dic què seríem sense València i em surt una tristesa, una amputació. No seríem, o seríem una altra cosa, i de vegades penso que millor no imaginar-nos què seríem sense València. Què seríem? Això, sense Ausiàs Marc, sense Esteller, sense l'Ovidi, sense en Raimon, que ens han cantat els poetes com ningú no ho ha fet. I de vegades penso, si jo recito, si et pots una mica a vegades tirar de la moto i recitar Salvador Espriu de memòria, com si me'l sabés de memòria, doncs és gràcies a la musicació que em va fer en Raimon. I a cop de sentir-lo i de sentir-lo i de sentir-lo, doncs dius, ara digueu, i gairebé el puc dir de memòria. Què seríem sense, evidentment, sense el Tirant-lo Blanc, sense els Borja, que som un poble que hem donat 2 papes a la humanitat, això no ho pot dir tothom, i quins papes, a més. Ho dic en positiu, per aquesta cosa del poder. Després, si voleu, en parleu una mica més, però vaja, què seríem sense les columnes de la llotja de la Seda, o sense el Penyagolosa, o sense les colombretes, sense els figatells i la rosa al forn i la pericana, que són coses meravelloses que descobreixes quan baixes cap al sud i ja no te n'oblides, sense el misteri d'Elx. El misteri d'Elx, si no hi heu anat, ho sento molt, hi ha poques obligacions en aquesta vida, però una de les obligacions en aquest país és anar almenys un cop a la vida a sentir el misteri d'Elx, com ha travessat els segles aquest català meravellós que es canta allí a la Basílica. I de cop i volta dius, ai, aquesta música em sona. No cantaré ara, que jo canto molt, però... Ai, mira, el Lluís Llach. Doncs no, el Lluís Llach ho va agafar del misteri d'Elx. Doncs és saber aquestes coses i posar-te a plorar com una Madalena, com va ser el cas allí, quan baixa la Mare de Déu i els paperets i tot això, perquè és realment un espectacle impressionant i culturalment molt imprescindible. Què seríem sense Rolser? Sense els carros de la compra, que són Rolser i que són del País Valencià, sense Joan Fuster, evidentment, sense Joan Baptista Basset, que va pujar a defensar-nos Barcelona el 1714 i ens va organitzar militarment la defensa de la ciutat de Barcelona, i així li ho hem pagat amb aquest oblit. Sense poder dir acords, sense poder dir a temps cor, d'acer, de carn, fust, que és una definició de la qualitat humana, de la condició humana que ens va escriure Ausiàs Marc en meravellós de Casíleg. Dir aquest a temps, cor, d'acer, de carn, fust, o dir li falta un tobogan, per exemple, o dir fills de puta, que es pot dir tranquil·lament, dir que és un vers de les Tallers, i quedes com una senyora. I què faríem sense les moixerangues? I sense les moixerangues no hi hauria castells, I amb això ja ho hem dit tot, perquè quan parlem del País Valencià parlem d'això que som. O sigui, d'entrada, jo el que voldria avui intentar compartir amb vosaltres és que no ens ho mirem com aquesta curiositat que hi ha allà a la llunyania. És que som. I aleshores, conforme anava pensant i anava fent aquesta llista, m'he qüestionat també la mateixa pregunta, encara que d'alguna manera la vam elaborar una mica entre tots, el títol d'aquest debat d'avui, el què seríem sense València. I pensava que aquesta pregunta només la fem en València. I això és significatiu, és una pregunta tramposa, perquè no ens preguntem, per exemple, què seríem sense l'Empordà? O què seríem sense Montserrat? Això ens esgarrifaria només de pensar-ho, doncs el fet de poder-nos preguntar què seríem sense València ens hauria d'esgarrifar igualment.
i ens hauria també de situar-nos una mica per què ens plantegem precisament això, o fins a quin punt ens han ficat a dins nostre el seu marc mental, és a dir, el marc mental que de fet interessa a l'estat espanyol. El marc mental, perdoneu que tinc una mica de set, el marc mental d'aquest esquarterament que de fet ens debilita i que ens fa preguntar-nos i per què València? O què seríem sense València? Doncs traiguem-nos, per favor, aquesta pregunta del cap, perquè això ens esquartera, ens debilita, ens acaba fent més fàcilment assimilables des del punt de vista de l'estat espanyol. Jo aquesta lliçó la vaig aprendre al País Valencià, evidentment. Fa uns quants anys vaig escriure un llibre, feia poc que hi vivia, que es deia Vine al Sud. I era justament una mena de convit a la resta de principatins com jo, com més al nord més els interessa aquesta crida, perquè més lluny encara veuen mentalment al sud, i era una crida a dir, vingueu, veieu-ho, participeu-hi i després en parlem, veureu fins a quin punt som el mateix país. I aleshores vaig fer algunes xerrades, algunes presentacions del llibre i de més. I no recordo on, però tinc la imatge gravada a la memòria, però no recordo on perquè tinc una memòria fatal. Jo explicava que jo sentia que quan em deien si podem prescindir o no de València, que era una pregunta que a mi pràcticament era com si ens amputessin un braç o una cama. I és una pregunta que no es pot fer. I aleshores a l'hora de la... I això és el que deia jo, ja convençuda de mi mateixa, que és com de vegades anem pel món. Però per sort, en el diàleg, s'aprenen coses. I per sort aquell dia va alçar la mà aquella dona, que no en sé tampoc el nom, només en tinc la imatge i no us la puc transmetre, va alçar la mà així tímidament, puc fer una pregunta, puc dir una cosa. No va fer una pregunta, va dir una cosa. I va dir exactament, quan puges a Barcelona, ella deia, ets de Barcelona, dis-los, no els diguis això del braç, i em va dir, dis-los que no som un braç, espera, aquí no m'entenc la lletra, sí, dis-los que no som un braç, que som el cor, i que sense el cor no es pot viure. I aquesta frase dita així em va quedar tan gravada que dic, és que és exactament això, és a dir, que t'arrenquin el cor i que et diguin prova de viure, prova de veure què ets sense el teu cor. I aleshores dius, doncs no soc. I és aquesta una mica la conclusió que de seguida vaig entendre, però me la va explicar aquella dona que va alçar el braç enmig d'una xerrada. També ens podríem preguntar, em queden 2 minuts, tinc aquí el rellotge d'aquesta primera intervenció, em queden 2 minuts i 3 pàgines, o sigui que hauré de parlar molt de pressa perquè si no... No, després ja ho aniré dient després també, però també hauríem de pensar què seria de la Constitució espanyola sense València. Doncs, per exemple, que no li faria falta el título octavo, artículo 145 de la seva Constitución, que diu en ningún caso se admitirá la Federación de Comunidades Autónomas porque la unidad está muy bien, pero la vuestra no. Bueno, això últim no ho diu, però bàsicament és aquesta, perquè és aquest article que ens van dedicar a posta, perquè l'obsessió que tenen és ficar-nos aquesta idea en el cap, que podem prescindir els uns dels altres. Al País Valencià, ficar-nos al cap que poden prescindir del nord i a la gent d'aquí del nord ficar-nos també al cap que poden prescindir del sud. És aquesta obsessió contínua a tallar-nos la relació. Que de vegades penses, només per això ja ens hauria de pujar la mosca al nas, ja hauríem de dir meu, doncs jo justament al contrari del que volen, perquè si ho volen amb tanta insistència és que a nosaltres ens interessa justament al contrari. I ho deixo aquí, després parlarem de més coses, si de cas. La següent era molt bonica perquè començava dient som un miracle, i ho deixo així com dient, va, al capítol següent som un miracle, i ja veiem què passa.
Jo volia començar la meva intervenció fent un parell de matisos. El primer és no soc portaveu de la Intersindical d'Educació. Tothom ho diu, però no en soc. No fos cas que alguna persona del meu sindicat li agafés un atac de banyes. No en soc el secretari de Comunicació, que vol dir que porto el Twitter i aquestes coses, i el que porta la llengua de la sectorial d'Educació. Res més. I parlant d'atac de banyes, a mi sí que m'ha agafat un atac de banyes perquè el Jaume no m'ha citat, la qual cosa vol dir que he d'escriure més llibres i d'escriure més articles sobre València. Llavors, parlant seriosament, quan he mirat la pregunta, què seríem sense València, el primer que m'ha sortit és la vena poètica, perquè jo penso que els catalans, els principatins, i més després del procés, que el procés ha estat un amfit de poesia, diguem-ho, doncs m'ha sortit dir que seríem un cos hemiplègic, és a dir, un cos que només es mou la meitat. Però he dit, no vagis per aquí, Gerard. Ja n'hem tingut molta de poesia i jo penso que normalment el llenguatge és un mirall de l'ànima. I com que jo soc independentista, jo penso que els espanyols ens tenen la mida presa. I com que veuen el llenguatge que nosaltres fem servir a Twitter, especialment quan ens reprimeixen i quan ens fan coses, i detecten la nostra fragilitat, jo estic convençut que els nostres polítics no aniran de debò fins que canviïn el seu llenguatge. És a dir, fins que jo no vegi que els polítics independentistes, parlo en general, fan servir un llenguatge molt més dur, sabré que no tenen l'ànima prou endurida per guiar aquest poble cap a objectius majors. Perquè el llenguatge és el mirall de l'ànima, per mi. I per tant he dit, va, tu, no ho diguis això, que seríem un cos hemiplègic. I com que tampoc vull dir el que seríem, perquè jo no sóc ningú per parlar col·lectivament ni dels principatins ni de la comunitat lingüística catalana, jo el que sí que diré és el que seria jo crec. I jo crec que si jo no conegués el País Valencià i no l'hagués recorregut de dalt a baix, l'espina dorsal, jo sí que seria més ignorant, personalment, com és Gerard Forest. Segurament seria feliç, perquè com va dir el primer president de la Generalitat ja institucionalitzat, el Joan Lerma, escolteu, els invertebrats també són feliços. Quan deia els invertebrats, ell deia les províncies del País Valencià o els països catalans. És igual, també pots ser feliç sent un ignorant i sent un invertebrat. Però jo seria un ignorant, i la ignorància mai no és plat de bon gust, en principi. Seria ignorant i penso que també seria, com molts principatins, paternalista. Perquè sí que és veritat que des del sud ens arriben missatges enverinats, d'una part de la població, la més espanyolista, per cert, però també és veritat que hi ha un paternalisme insuportable des del Principat cap als valencians. Qui no ha sentit dir, ai, els valencianets, així, en diminutiu despectiu, no? Qui no ha sentit dir, ai, aquests que voten sempre al PP i que estan tan malament a nivell lingüístic? Deixeu-me que us digui una dada. Al País Valencià, a les comarques catalanoparlants, aproximadament hi ha un 30% de catalanoparlants habituals. Descompto les comarques castellanoparlants. D'aquí un mes, recordeu-vos-en de mi, d'aquí un mes, sortirà la propera enquesta d'usos lingüístics del 2023 que dirà que a Catalunya, al Principat, som aproximadament un 30% de catalanoparlants habituals. Sí, allà hi ha més rètols en castellà, allà hi ha més problemes per estudiar en català, el percentatge de catalanoparlants és superior, és a dir, és gairebé el mateix. Jo havia sentit alguna vegada el Vicent dient és que jo vinc del futur, que vol dir, ei, ja us ho trobareu, machos, que vosaltres sou molt paternalistes, ja us ho trobareu, el futur el tenim aquí. Quan dèiem els valencianets, és que hi ha desenes de milers d'alumnes catalanoparlants en aquest país que es parlen castellà, aquí, al Principat, i ens pensàvem que això només passaria a València. Està passant aquí. El futur el tenim aquí. Per tant, sí que seria més paternalista, seria més ignorant, però jo ara us vull explicar molt breument com he arribat fins aquí. I suposo que si he arribat fins aquí és perquè algú, llegint els meus articles o llegint Twitter, diu aquest tio li interessa, com a mínim, el País Valencià, i en sap alguna cosa. I entren els debats aquells de si valencià guió català o només català i totes aquestes històries que sempre ens estem fotent pinyes uns als altres, no? Doncs, bueno, jo el que sí que puc dir és l'últim any he anat 2 vegades a la Societat Coral al Miquelet, a València, i va arribar un dia que vaig dir, ostres, tu, a 400 quilòmetres de casa teva has baixat, què hi fas exactament aquí, no? I he intentat reconstruir què hi faig. I jo soc llicenciat en Filologia Catalana i jo, fins als 29 anys, no tenia ni la més remota idea de res del País Valencià. Ara en tinc 43, fins als 29 no en sabia res. Havia baixat a un parell de manifestacions, el 25 d'abril, i prou, res més. I jo, com que ja sabeu que hi ha molts professors valencians aquí a Catalunya, posa-li un 20% de la plantilla o un 15%, doncs
tenia un company, pepero, però valenciano parlant, de Xàtiva, un profe, que m'ha dit, tio, i a tu, que te mola tant això de la llengua, tu, per què no te'n vens a Xàtiva aquest estiu? I vaig dir, hòstia, a Xàtiva? I jo, en el meu marc mental, deia, allà baix, jo porto el cat a la matrícula, em petaran els vidres. Ja sabeu que els pitjors fantasmes sempre són els que tu tens al cap, no? Allà em petaran els vidres, els blaveros, segur. A Xàtiva, però si allà ningú parlarà català. Ningú, 1%. 1% parlarà en català. Això és la imatge que jo tenia com a persona socialitzada al Principat. A Xàtiva, però què he d'anar a fer? I mira, casualitats, em va arrossegar, me'n vaig anar a Xàtiva. Vaig aparcar allà amb la matrícula del CAT, ningú em va petar els vidres, ningú em va insultar per parlar amb accent del nord, i em vaig trobar una ciutat de vora 30.000 habitants, un 80% de la gent parlava català. I després, tot tornant, me'n vaig anar a Sueca. Sueca, 30.000 habitants també. 80 no, 95% de la gent parlava català. Us parlo ara de fa 10 anys, Vaig dir, ui, aquí hi ha alguna cosa que em grinyola. Entre el que a mi m'han dit del País Valencià i el que jo estic veient aquí. Perquè, ja que hi som, algú em sap dir alguna ciutat del Principat de Catalunya de 30-40.000 habitants que tingui un 80% de catalanoparlants, com podríem dir Ontinyent, per exemple? Ontinyent, Xàtiva, Sueca... Algú me'n sap dir alguna? Jo soc de Figueres. Figueres no. Vilafranca tampoc. Sí? Per tant, tinguem-ho present. La llengua encara al País Valencià és molt més viva del que ens pensem i, per tant, no els podem deixar sols, perquè anem junts al vaixell. Doncs això, i jo el que vaig fer durant 8 anys, un cop vaig tenir el gran xoc lingüístic i identitari, és el dia 1 de juliol, quan s'acabava el curs, agafava jo el cotxe, m'anava a Crevillent, al sud del sud, i començava a córrer 10 dies cap amunt. I visitava tots els pobles. I si la zona catalanoparlant del País Valencià té 391 pobles, doncs jo en d'haver visitat 200. Perquè jo penso que, com deia el Josep Pla, només trepitjant el terreny d'un país pots entendre'l. No llegint llibres, no, mimetitzant amb la gent, parlant amb la gent, anant a les seves festes. Jo com a espectador sempre, no anava allà a socialitzar, anava d'espectador i veient el què. I al final, com més coneixes una cosa, més te l'estimes. I va ser així, d'aquesta manera, coneixent-lo, sabent que aquell també és el meu món, igual que un basc de Bilbao sap que el que passi a Tudela, al sud de Navarra, és el seu món, per mi, el que passi a Oriola, que per cert és d'on és el cantant de Zoo, tot i que després se'n va anar a Gandia, doncs també és el meu món. I per tant, i acabo ja, la diferència entre uns i altres, sí, ja ho sé, tot va de marcs mentals, vosaltres em direu, no, és que Euskal Herria, és que hi ha molta menys distància entre ells, és molt d'allò, nosaltres som una llesqueta, hi ha molta distància, tot el que vulgueu, tot el que vulgueu. Però el problema també són els marcs mentals. I per què ho dic? Perquè al sud de Navarra, això ho explico sempre ara últimament, fa 30 anys a l'escola pública no podies estudiar en euskera. L'euskera no era oficial, si volies una escola en euskera te l'havies de pagar. Tota la gent d'Euskal Herria fent el Nafarroa Oinès, una gran festa per les escoles basques i tal, van aconseguir fer una ikastola a Tudela. Tudela, per cert, fa entre 800 i 1.000 anys que no es parla euskera. 800 anys, Són molts anys, Si jo, ara, aquí, us dic, hem de fer una bressola, una escola cooperativa immersiva, posem el cas, a Oriola, on només fa 300 anys, o 250, segons... I, de fet, encara hi ha una pedania que es parla català, Barba-roja, és igual. Si jo us dic, fem una bressola allà, el primer que pensareu vosaltres és aquest tio està torrat. Aquesta és la diferència entre els d'allà i els d'aquí. I després continuem. Quin ímpetu, Déu meu. Tu
Tu portaves micro mentre cridaves? Perquè, conyo, jo te sentia amb un torrent de veu que dic, que bèstia, que bé. Molt bé, molt bé. No, ja, però conyo, pues quins alumnes que tens tu. Molt bé. A veure, jo davant d'aquest entusiasme, no sé si ara vindrà i la Núria s'acabrejarà a mi perquè dirà, ara tu has de posar... Sí, jo vaig a posar una miqueta més de tranquil·litat en tot plegat, perquè si no sortim tots així, a part de proclamar la independència de Catalunya, proclamem la dels països catalans alhora i tot això que hem guanyat. Però, i evidentment no passarà. Però abans, i per esvair algunes sospites que sempre hi ha gent mal pensada, diré, i la gent que em coneix ho sap, que jo des de fa molts anys soc allò que en diuen un fusterià, és a dir, una persona que va llegir la doctrina de Joan Fuster, que era una doctrina, encara que ell sempre va discrepar i va dir que això no li agradava, i em va convèncer la seva proposta nacional. I la proposta nacional de Joan Fuster, que més o menys la gent haureu sentit parlar alguna vegada, és una proposta de nació completa, és a dir, de països catalans. Atenció perquè històricament això, i Fuster volia una nació en el futur més enllà fins i tot d'una possible federació, que arribarà un moment en què quan algú diguera català, era igual que la persona que ja fora d'Oriola o que fora d'Olot, tots eren catalans. Bé, això va passar en algun moment històricament, però no va ser un moment excessivament llarg. Això va passar a partir d'arran de la conquesta de Mallorca i del Regne de València per Jaume I, va passar un cert temps, però aviat per singularitats polítiques històriques que no ha tingut Euskal Herria, això va anar d'una altra manera. I el Regne de València va ser el Regne de València, i el Regne de Mallorca se'n va separar durant algunes dècades de la resta de la corona, per dir-ho així, de la resta, perquè érem aragonesos, encara que la majoria parlàvem català, fins i tot els mateixos aragonesos. Se'n va separar per la decisió de Jaume I, i perquè després aquell regne va funcionar com una confederació i les diferències van anar creixent. Per tant, parlar de països catalans com pretenia Fuster ens portava als almogàvers i no és una proposta fàcil, és una proposta molt complicada. Però jo me la vaig creure i me la crec encara. El que passa és que també em crec que la majoria dels valencians no combreguen amb aquesta idea. I si m'emporta una idea de països catalans i d'unitat i tot això, me'n vaig cap al sud, doncs tu ho diràs, tu ho has vist, la majoria dels valencians o ho veuran d'una manera escèptica o veuran d'una manera hostil. No els interessarà això que tu estàs dient. Bé, el valencianisme polític en els últims anys ha seguit aquest altre camí, el camí de la desconfiança respecte al que havia proposat Joan Fuster, i fins i tot tenen una petita bíblia, que es diu, un llibre que és molt interessant, que es diu La nació dels valencians, que és de Joan Francesc Mira, on més o menys ve a dir que una cosa és la nació política i una altra cosa és la nació lingüística o cultural. En això coincidiria el valencianisme polític actual, que sí que hi ha una nació cultural, ja m'agradaria a mi també, per cert, i lingüística, i després hi ha una nació política que per a ells és el País Valencià. Per tant, atenció perquè estem en fenòmens que són molt complexos. Què seria Catalunya sense València? Nacionalment, igual. Catalunya és Catalunya nacionalment separada, jo gairebé diria que des de sempre, o almenys des del segle XV. I ja ha viscut la seva pròpia evolució política sempre, i va coincidir amb els valencians en la guerra de successió, però no va coincidir amb la guerra de secessió, en la qual van lluitar en contra, uns contra els altres. Ara us llegiré un text petitet que he portat. I clar, Catalunya va vingut ara al procés, va vindre la Renaixença, la va viure d'una altra manera, la Renaixença políticament va quallar diferent que el País Valencià, va vindre el catalanisme polític, el País Valencià no va tindre un valencianisme polític fins als anys 30 una mica fort, es va articular una mancomunitat de diputacions, que això no va passar allà, i aquesta mancomunitat era catalana, es va fer una Generalitat republicana, que això no havia passat allà. Quan parlem de la Diputació del General de Catalunya no estem pensant en una Diputació General dels Països Catalans, sinó només de Catalunya, és a dir, Catalunya políticament, sense el País Valencià seria el que és. I durant el procés, fins i tot, recorde la veu alarmada de Raimon que deia és que què passarà amb tot aquest procés amb el País Valencià? Alguns que es deia, primer arreglem Catalunya i després ja mirarem el País Valencià. Bueno, es va votar a Catalunya només, no? No es va votar també al País Valencià. Els bascos no volen votar només Euskadi, volen que sigui Euskal Herria qui vote. La diferència és total, evidentment, i mirar sempre cap allà, no sé. En tot cas, és evident que en el país que ha seguit, en el camí que ha seguit Catalunya en els últims anys, el País Valencià no hi ha comptat. Per tant, políticament, no,
estem separats, fa molts anys que estem separats, i la proposta de Fuster és una proposta molt interessant, de futur, però ara com ara no està concreta. Lingüísticament i culturalment, per desgràcia, i podem entrar després quan parlem, hi ha molts problemes, però lingüísticament i culturalment som nació catalana i això més o menys ho tenim clar quasi tots. I els valencians que parlen català també ho tenen clar. El problema és que això ha trobat amb un munt d'obstacles i continua trobant-los. La mateixa redacció de la Constitució, que en aquest cas era política, però després l'articulació de l'Estat autonòmic ha volgut dir que hi ha realitats culturals i lingüístiques que són les pròpies, entre cometes, comunitats. I per això no és estrany que avui en dia, quan vas al Banc Santander i poses la targeta, diga opcions lingüístiques, valencià, català, basc, castellà, i dius, hòstia, què passa? Bueno, la fragmentació autonòmica també ens ha fet mal en aquest sentit, culturalment i nacionalment. Era molt més gran la consciència que hi havia a Catalunya i al País Valencià i a les Illes Balears durant el Congrés de Cultura Catalana l'any 76-77 que ara mateix la que tenen molts valencians que sí que saben que parlen català. Per tant, aquesta unitat és necessària. En el cas de Catalunya, renunciar a aquesta unitat vol dir renunciar a 1,5 milió de valencians, no renunciar a la història, perquè la història, en definitiva, la història de Portugal i de Galícia amb la llengua catalana galaico-portuguesa era la mateixa. I bé que Portugal va renunciar a Galícia després i no han renunciat a les cantigues d'Alfonso X el Sabio, que per acabar-ho arreglar era un rei lleonès i castellà. No renunciaríem a Ausiàs Marc, però sí que renunciaríem a articular-nos com una nació lingüística i cultural més sòlida i més vàlida i escriuríem més ràpidament la nostra defunció si ho farem així. Tant els valencians com els catalans. Això està claríssim. Com estem? I vaig acabant. Bueno, està clar que a Catalunya hi ha una gran desconfiança respecte als valencians que és bastant històrica, hi ha un sentiment moltes vegades de displicència, de superioritat, valencianets. És veritat que a València, al País Valencià, hi ha molt anticatalanisme, això ha anat amb els anys prenent unes formes unes altres, però aquest anticatalanisme existeix, fins i tot entre gent que sap que parla català, i és veritat també que el sistema autonòmic ens ha fragmentat, i això és així. I és veritat també que l'Estat farà tot el que podrà, perquè és l'únic que té clar que si alguna vegada la història dels països catalans, siga lingüísticament o culturalment o siga políticament, nacionalment, tirar endavant, els perjudicats serien ells. Des de sempre, fa segles que ho té clar. No crec que hàgim avançat massa des dels anys 60, en aquest sentit. Crec que Fuster ara se'n faria creus, que diria que no anem bé. Fuster va vindre a Barcelona, es va enfadar molt amb els catalans perquè el tractaven de valencianet, va ser una persona que va entendre i saber fer entendre als catalans que érem, a molts catalans, a molts, que érem tots uns, però avui en dia això, molta gent sí, molta més gent jove també, però vaja, no sé, jo ho recorde, comparant-me l'any 75-76, fa l'efecte fins i tot que llavors érem més. Ara, no ens hem de cansar, evidentment. Jo he portat i acabe dos textets que em resulten molt curiosos. El primer és de Joan Ballester i Canals, que era l'únic patriota pancatalanista que jo vaig conèixer a Catalunya quan vaig arribar l'any 76. De debò, Joan Ballester i Canals havia anat a tots els aplecs del País Valencià, havia fet tot el que havia pogut, havia ajudat i animat a Fuster tot el que havia pogut, tenia una petita editorial i una llibreria i l'home es creia als Països Catalans. I l'any 80, pocs mesos abans de morir, havia anat a l'aplec d'Alacant, no al de Castelló, que va ser 2 anys més tard, sinó el de l'any 80 d'Alacant, i va escriure, fent de cronista, diu, caldria que la nostra gent fes actes de presència a totes aquestes manifestacions al País Valencià. No són suficients les paraules del millor cronista, que era ell, per a traslladar tot aquell clima al principal. Cal anar-hi, cal viure-ho, i els que hi vagin i els que no hi vagin, que siguin almenys més prudents a jutjar el País Valencià i els valencians, perquè no es poden cometre tantes lleugereses com d'una manera irresponsable molta gent parla dels valencians, oblidant que parla de la gent del sud dels països catalans. La nostra gent ha d'acostumar-se a anar per aquelles terres que són tan nostres, com tu, com ho són l'Empordà, el Pallars o el Montseny. Anar-hi no pas com a turistes, sinó amb l'esperit obert i conservant tot el que ens fa un mateix cos, perquè només anant a trepitjar aquelles terres com a pròpies es poden incorporar a la mentalitat catalana, ens podem incorporar a la mentalitat catalana autènticament nacional. Això és el que opinava aquell senyor, avui en dia no hi ha tampoc massa gent que opina el mateix. I tinc una última coseta, perquè vegeu que entre valencians i catalans la cosa, va començar ni més ni menys que en el segle XV. Aquests són els poemes que un capellà molt activista
feia córrer pel Regne de València durant la Guerra dels Segadors. Pere Esteve, que així es deia, Pere Esteve i Puig, no el Pere Esteve, l'altre Pere Esteve, era un senyor que era fidel a la llengua dels valencians. No va escriure en castellà, era dels pocs capellans del barroc que va ser coherent amb aquesta idea, però quan va arribar la Guerra dels Segadors, ell era, en fi, seguidor total de Felip IV i de la casa dels Àustria, dels Àustria, quan va veure tot això va dir què estan fent els catalans? Llavors té alguns poemes que són bonics. Sabeu que les tropes mercenàries o no mercenaris de la milícia civil a Catalunya es diuen miquelets, no? Doncs ell fa un poemeta bastant llarg, jo llegiré només 4 estrofes, i diu la primera: tu no et dius Miquel, del nom sant de fama, tu ets Migale, Migale en francès, que vol dir taràntula. Animal que enganya i està ple d'espines, pareix bla com llana, i al diminutiu has posat teara, i et dius Miquelet, que és pitjor que aranya. Diu dels miquelets. I continua. Pareix Catalunya Babilònia ara, parles moltes llengües, que abans no parlava. Los xics parlen ja la llengua de França, i molts la defensen, a punta de llança. I diu que més ja no volen llengua castellana, que és el que li agradava a ell, que per cert no l'utilitzava. I continua. Alguns malignats sembren gran cisanya entre els catalans i el rei d'Espanya, dient que farà una gran matança, que no els guardarà los furs ni paraula, i això és el que diu la gent luterana. I acaba, tu dius gran mentida aquesta vegada, perquè sent francès és el que li empara al meu rei catòlic i la casa d'Àustria. Corre-me tu a mi, la veritat clara, que els teus mateixos són els que t'enganyen. I aquest era Pere Esteve, valencià del segle XVII. Que ve de lluny tot això, eh? Hem de continuar? Perfecte, perfecte. No, em pensava que començaven les preguntes i de més. Hi ha una... Jo volia explicar el del miracle. Mira, lligaré amb el teu capellà... Pere Esteve. Amb el teu capellà Pere Esteve reaccionari. Home, com tots els capellans. Sí, bueno, clar, però és que si em treus... I més del barroc, la contrarreforma. I anava en contra de... Vull dir, anava en contra de la revolta catalana. Del rei francès. Sí, i a favor del rei. Del rei ateu francès, suposo. Per cert, la corona castellana, la corona espanyola va posar, crec que van ser 20.000 soldats a la frontera del Regne de València perquè no s'encomanara la broma. No li fem falta, perquè va haver-hi... Sempre parlem del batalló Mare dels Desemparats i del batalló Sant Vicent Ferrer, que van vindre a Barcelona. Abans va haver-hi un terç, que no un batalló, un tercio que va anar a Tortosa amb les tropes castellanes a recuperar-la per Espanya. I allà estava tot ple de valencians també. Sí, sí. Bé, jo tornaré una mica a l'actualitat. Faré una brevíssima, perquè hi ha una cosa que tenim potser de vegades una massa tendència, i jo mateixa m'incloc, a l'hora de parlar del País Valencià, anar-nos-en... Bueno, tu te n'has anat ja al 1640, no? Jo abans, sense voler, ja era també el 1714, Ausiàs Marc, exacte. I aleshores tiraré una mica més cap aquí, però començaré pel segle XX i acabaré una mica més a l'actualitat. Perquè si hi ha algunes de les coses, algunes de les coincidències, jo crec que podem trobar avui aquí, en aquesta taula de coincidències i de divergències, que aquesta és la gràcia d'ajuntar-nos també, algunes de les coincidències que podem trobar és justament en les paraules d'en Joan Ballester, que és aquest: quan anem al sud no hi anem com a turistes. No vagis a observar què fa aquella gent, ni amb displicència, o amb la displicència que pots tenir quan puges a Berga, si vols tenir-ne. O quan vas a Tortosa, sí, Barcelona sobretot. Sí, o on sigui, perquè aquestes coses sempre hi seran, però no amb llunyania, sinó sabent que el que succeeix allà t'implica directament. En això suposo que hi estarem tots d'acord en aquest punt de partida. Una altra qüestió que també tenia ganes de comentar és no ens fixem en el cataclisme per sistema. Al País Valencià hi ha hagut situacions molt dures, hi ha ara també situacions molt dures, però no són la definició del País Valencià.
i no és que s'hagin d'ignorar, evidentment s'han d'analitzar, s'ha d'intentar entendre què hi passa o en la mesura que es pugui, però no explicar sempre la part cataclismàtica de la història. Jo quan em vaig anar a viure a València, d'acord que ja fa 25 anys, ara ja ha canviat bastant, jo crec, com a mínim ja no m'ho diuen, aquesta percepció, però era allò de dir on vas? Tu! Què et faran allà? Dic, bueno, doncs mira, no és que hagi sobreviscut 25 anys, sinó que, vaja, que hi visc molt feliç, en tots els aspectes. I parlo sempre en català i encara no m'ha passat mai res, ni m'hi passarà. El màxim que em diuen és tu d'on eres? Perquè, clar, com que l'accent va bé i bé, no m'ubiquen i dic, bueno, doncs aviam si ho endevines, no? Per què no? Bé, però jo el que volia dir és aquest som un miracle, perquè una altra de les qüestions, el que està succeint ara, jo crec que és molt interessant i també políticament al País Valencià, amb totes les contradiccions, tots els interrogants, totes les mancances i més que hi pugui haver, val la pena també de veure les passes que s'han fet en la recuperació d'això que som, que no sempre sabem definir-ho. Veure on hem arribat des d'aquell desert terrible, quan dic que som un miracle, és que jo de vegades soc atea i no sé com explicar-ho, no sé què passa. La Mercè Rodoreda, quan va veure Barcelona al començament dels anys 40, la va veure tan devastada, va dir, bé, doncs, però hi ha Ginesta, i si hi ha Ginesta, això reviurà? Dic, bueno, doncs és això, perquè al final has de creure en aquestes coses, perquè si no creiem en la Ginesta, però el cas és que als anys 40, si aquí al nord van ser devastadors, penseu sempre que al sud més, sempre. Al segle XVIII més, o sigui, després de la guerra de successió allà més, després de la guerra del 36-39 allà més, sempre. És per la part de persecució nacional. D'aquell desert dels anys 40, aquella València en blanc i negre, jo no la vaig viure, però en tinc una imatge, i la tinc perquè me la va explicar una de les persones que l'havia viscuda, una persona preciosa, en Hole, un dels germans Codonyer, que eren unes persones que als anys 50 a València se n'anaven amb una maleteta a la plaça Rodona, que és una plaça que hi ha, visiteu-la quan vingueu, que és una placeta rodona amb els edificis, molt bonica, a la plaça Rodona a vendre llibres en català. I anaven allà, es posaven allà en un raconet i venien llibres en català els germans Codonyer. I ell va explicar que tenia gravat com se li havia acostat un home, com havia obert un llibre, com l'havia mirat, l'havia tancat i li havia dit, escolta, perdona, tota la resta estan escrits igual, saps? No assumia que la seva llengua, que encara parlava, s'escrivia. I que no només s'escrivia, sinó que tenien llibres sencers escrits en català. Vull dir que d'aquí venim, d'aquesta devastació terrible. I malgrat això, aquella generació que no tenen estàtues a les places, però que jo crec que els hi hauríem de posar, no sé, l'estàtua a Hole, per exemple, o el que Hole significava, doncs ens van anar venent aquells llibres i recordant-nos que aquells llibres estaven tots escrits, que veníem d'una literatura que ja començava a ser també al País Valencià. Vull dir que hi va haver una època en què els valencianistes a la ciutat de València cabien a dintre d'uns 600. I aquesta frase me la va dir a mi l'Enric Tàrrega, tu segur que el coneixies, Vicent, també en Tàrrega Incombustible. La va copiar perquè va dir durant molt de temps que el PSOE cabia en uns 600 en València. El PSOE en els anys 70. I ell va copiar-se, i ell, que va ser una frase molt cèlebre, perquè no hi havia PSOE, hi havia PSPB, i se la va copiar. Potser és a l'inrevés, eh? No, que jo ho vaig sentir a les dues. Sí, però potser va dir primer aquesta, pot ser.
Posa-hi un interrogant, posa-hi un Posa interrogant. interrogant, vinga. Val, d'acord. Ja veus? No, cosa. Bé, però ell deia, que a més era molt impressionant, perquè tu dius, això és una metàfora, és una imatge, no? I aleshores et deia, aquests valencianistes que a València cabien dintre uns 600 eren els germans Codonyer, aquest altre, Jola i jo, no? I n'eren 6, no? I no n'hi havia més, no? Clar, d'aquella gent, veure com als anys 80 i 90, no? Perquè si fem després un altre salt, hi ha una generació que va vencent l'ostracisme al qual se suposava que estàvem condemnats. I aquesta generació dels 90 i començament del segle XX trenca fins i tot la barrera institucional, que és una barrera que al País Valencià també està posada amb molta mala idea, aquest 5% que necessites per entrar a les Corts no està posat perquè sí, sinó per dificultar justament l'entrada a les institucions. I s'aconsegueix trencar aquesta barrera i una nova modernització del valencianisme, en aquest cas valencianisme polític, i crear aliances amb d'altres sensibilitats i entrar com s'ha entrat a les institucions al País Valencià és realment... és un miracle. Quan ho penses, dius, mira, Ginesta. No. Després, evidentment que hi ha motius, hi ha raons, hi ha treball, hi ha qüestions econòmiques, hi ha qüestions socials, hi ha casualitats, de vegades hi ha moltíssimes situacions, hi ha gent que s'ho treballa, persones concretes que s'ho treballen, que han anat aconseguint canviar aquesta situació. Però, caram, a mi quan... Ho dic sobretot perquè a mi quan de vegades diuen ui, el País Valencià, que difícil tot, que complicat tot, el PP. Ara tinc aquí algunes dades pel tema del PP, que van al PP, d'acord? Sí, però no tenen majoria. Vull dir, tenen majoria institucional, però no majoria social en aquests moments. I aquesta és una altra qüestió que no hauríem d'oblidar. Doncs sí, d'acord, és complicat, és difícil, i tot això que fan, i més, que a vegades no en som prou conscients. Però mireu què hi passa en positiu. Què s'ha anat fent durant tot aquest temps? Aquesta arribada a les institucions que fins i tot... Perdoneu, jo he viscut a València quan hi havia la Rita Barberà. Vull dir, semblava inamovible. Era com aquella mole amb el collar de perles i el seu whisky a la mà, que era impossible de moure d'allà. Era impossible. I era una catàstrofe en tots els aspectes, cultural, social, vull dir, en tots els aspectes. I la van treure. Que hòstia, no? Doncs bé, vull dir que hi passen coses molt més interessants de les que una mirada superficial superficial o fins i tot antiga ens pot fer veure. Que no ens sigui aliè, entenguem que som nosaltres, també, i amb les seves complicacions i amb les seves forces, també, amb les seves forces. Bueno... Gràcies, guapo. Quan la Núria ha dit que allà la repressió va ser bestial, m'ha recordat, que no sé on t'ho vaig llegir, però que com que Alacant va ser gairebé l'última capital de la República, hi havia gent republicans que s'esperaven allà, no sé si era l'Estambro, que es deia, el vaixell, per anar-se'n a Algèria, i els que no van poder agafar el vaixell sabien que la repressió era tan forta que al port d'Alacant hi havia gent amb pistoles que se suïcidaven allà, es fotien trets, perquè sabien que la repressió seria tan forta. Per tant, si la situació sociolingüística d'Alacant a dia d'avui és la que és, 2-3% de parlants habituals de català, no és perquè sí. No és perquè sí que les mares parlaven en català abans de la guerra amb els seus fills i 3 anys després parlaven castellà. No són casualitats de la vida, no? Jo sí que discrepo amb l'amic Vicent quan deia que no són coses comparables. És veritat que no hi ha res comparable. No hi ha res comparable, del tot. Però quan el Vicent Partal deia, ostres, tu, és que el País Valencià és com la Navarra... N'ha fet diversos articles, no? El territori perifèric, que ataquen principalment els espanyolistes per impedir... Jo penso que sí que hi ha analogies possibles. Evidentment, res no és comparable, perquè per començar no és ni comparable ni l'àrea metropolitana de Barcelona amb l'Ebre, no? Res és comparable en aquest món. Però sí que hi ha molts punts
comparables. Quan diem que el PP, el blaverisme del País Valencià, que allà tenien la UPN, i el Miguel Sanz no era menys espanyolista que el Francisco Camps, m'explico? I el PSN, el Partit Socialista de Navarra, és molt més espanyolista que el Partit Socialista del País Valencià. I tot i així han fet coses allà i el basquisme ha anat augmentant. I a mi m'interessa mirar allà per saber per què ha augmentat el basquisme. No només perquè la història ha estat diferent i tenen concert econòmic i perquè l'origen de la nació basca és el regne de Navarra, no només això. M'interessa saber per què el basquisme ha passat del 15% de vots de Nafarroa Vall al 33% actual. M'interessa. M'interessa saber per què els sindicats nacionalistes bascos han passat d'un 20% de representativitat a un 40%. I una de les respostes és la que us he dit. Allà ELA diuen, escolta'm, ELA, el monstre sindical comparativament més gran de tota Europa. Diuen, tenim 104.000 afiliats. La meitat dels... Encara que poblacionalment els porta aquí menys, la meitat dels nostres recursos s'aniran a Navarra. I ens anirem a Tudela. Aquí, perquè va de marcs mentals, com us deia, hi ha entitats per la llengua, i això jo els he dit moltes vegades, vull dir, no tinc cap problema a dir-ho, que tenen 35-40 tècnics a Catalunya, 2 al País Valencià, 1 a les Illes Balears. Sí, la història és diferent, tot el que vulgueu, però us sembla normal aquestes proporcions? Diaris digitals, preguntem-nos quants redactors tenen aquí al nord i quants al sud. Sí, la història és diferent. Ara, no tenim per què fer aquesta mena de polítiques autodivisives. La Constitució dirà el que vulgui, però la nostra política no té per què autoamputar-nos. Les nostres polítiques lingüístiques, per començar. Jo crec. Per tant, jo crec que sí. I, de fet, quan jo deia això d'Oriola, no és que jo ara vulgui fer una bressola a Oriola. Em servia per parlar de marc mental. És que jo el que veig és que fins i tot aquí al Principat hem desaprès de fer coses. I jo el que veig és que portem molt de temps parlant bizantinament del sexe dels àngels. Aquest país va fer el ferrocarril de Mataró, em sembla que era el 1830, no? 30 o 48, quan era? No sé quin... Feu un Google. La societat civil va fer el ferrocarril de Mataró, perquè fèiem coses, com deia aquell, i jo crec que avui dia no faríem ni el carrilet de la Cava. És que som incapaços de fer res pràctic i concret per enfortir la nostra llengua i la nostra nació a nivell educatiu. Sí, jo penso que sí. Jo penso que hem de fer molt més. Hem de fer molt més a nivell infraestructural. Coses que perdurin més enllà d'actes i tot això. Jo crec... Espera. Deixa'm acabar. Llavors, què us volia dir? Sí que hi ha paternalisme de Catalunya cap al País Valencià, però és que també hi ha un paternalisme intern. Abans d'ahir hi havia una influencer o creadora de contingut de l'Ebre que va fer un vídeo gairebé plorant, dient, ostres, és que jo sempre he parlat el meu dialecte i és que em tenen fregit els correctors, dient-me que jo no parlo bé, que per què ho dic així, que això és un dels orígens del blaverisme, no? També la qüestió aquesta dialectal i tal, però és que també la tenim a nivell intern. I quan et diuen és que els llibres de València no arriben a Catalunya, és que els de les editorials ebrenques tampoc arriben a Barcelona. M'explico? Per tant, tenim un problema d'articulació general entre el que podríem dir la Catalunya central, oriental, vella, i la Catalunya nova, novíssima i transmediterrània, per dir-ho així, que és greu. I jo penso que sí que hem d'intentar articular-nos lingüísticament i culturalment perquè, i ara aquí ve el d'allò, jo soc molt catalanista, més que el Fuster. Ara, soc molt pragmàtic també. Per això jo penso, mira, el Joan Francesc Mira no està malament. Tot això del valencianisme estricte. Perquè jo penso que ens hem d'adaptar a la realitat, hem de ser molt pragmàtics, hem de voler caçar ratolins, també. És igual si el gat és negre o és blanc, hem de caçar ratolins i, per tant, com deia ell, hem de saber una mica la realitat del País Valencià quin és. I quan dic valencianisme estricte catalanòfil, no estic dient valencianisme líquid, que és el que ha acabat derivant el valencianisme de compromís. Per tant, hem d'anar fent equilibris una miqueta per poder avançar des de tots els territoris ajudant-nos mútuament. I, bueno, ja després... Bueno, aquí veus que derivem, perquè, clar, estàvem parlant de què passa si perdem el País Valencià i ara estem explicant el País Valencià, estem explicant també Catalunya, clar, la cosa es pot fer eterna. I hi ha 40.000 idees, segurament això és el problema. És a dir, és molt complicat, qualsevol tema és molt complicat, però si comencem a dir que és molt complicat segurament no serem capaços d'intentar simplificar-lo per poder entendre una mica. És evident que la llengua al País Valencià abans de la guerra era una cosa i després de la guerra era una altra, i que la victòria del franquisme va tindre molt que veure amb aquella deserció que va ser general a partir dels anys 40. També és veritat
que el nivell d'analfabetisme al País Valencià abans de la guerra era del 50 al 60% i que quan se va popularitzar i es va universalitzar l'ensenyament vivíem el franquisme i per tant també és veritat que abans no hi havia ràdios i després va aparèixer la ràdio. També és veritat, és a dir, que l'escola s'universalitzara, que la ràdio apareguera durant el franquisme de veritat, no aquelles emissions que es feien abans, i que la televisió també, doncs clar, això es va anar a la contra, clar, hi ha moltes... Si ens posarem a analitzar el problema del català al País Valencià, és tremendo. És veritat que no hi havia gairebé ningú que escrivia i que els germans Codonyers o que els germans Cerneguet o que Xavier Casp a través d'Editorial Torre o que Carles Salvador des de l'Horrat Penat, els uns guanyadors de la guerra i els altres perdedors de la guerra, feien el que podien per la llengua. Però també hi ha una cosa que és veritat. Quan jo vaig néixer, la meva ciutat, la gent que havia nascut a València, era gent bilingüe però catalanoparlant. I en una generació n'hi va haver prou perquè tot això s'acabara. I aquesta va ser la meua, això ho he viscut jo. Clar, aleshores, segons què vas agafant, clar, des d'aquest punt de vista nosaltres podem ser pessimistes. Bueno, si som pessimistes ho hauríem de deixar córrer, tens tota la raó del món. Només que podem ser optimistes. Dins de ser optimistes hem d'intentar dissenyar estratègies perquè és veritat que ni que siga lingüísticament ni culturalment, si la nació no és sencera, la cosa és molt pitjor per a tots, evidentment. I a partir d'ahir, doncs, cada un que faci el que puga. Si aneu al País Valencià, depèn de quin lloc, i parleu català, no us mossegarà ningú. Si aneu a la ciutat de València i només preteneu parlar català amb accent oriental, doncs potser tindreu algun petit problema. No perquè parleu català amb accent oriental, que també, sinó, sobretot depèn de quina tia meua del Càcer ho pica se'n pilleu, sinó perquè, evidentment, no és fàcil no parlar castellà en València. Jo no parlo castellà des que tenia 14 anys i de vegades em trobo amb algun problema menys del que es pensaria la gent d'ací. Tot això és important. Home, jo crec que sí que és veritat que sobretot el que és Barcelona, la seva àrea metropolitana, per això vosaltres no us heu de dir perquè ja ho viviu, perquè tot allò que va de Garraf cap al sud és un altre món i ho viu de vegades amb amargura, doncs és veritat que de Garraf cap al munt la gent del nord haurien de deixar de ser menys essència de la pàtria i recordar-los que l'essència de la pàtria és Perpinyà i que miren com està, i la gent de Barcelona hauria de ser menys imbècil. Però això és complicat. Un respecte, que jo parlo jo soc de Barcelona. Ja, d'acord, i mira, i els meus fills... També som fills de Déu. Sí, i els meus fills també, que hi farem. Però resulta que, clar, la gent de Barcelona és gent de Barcelona. Quan mira algú de l'Ebre, se'l miren com una cosa rara. Bueno, però no tothom. Bueno, no tothom, no, el 90%. I clar, i és una gent que no se'ls passarà pel cap fer turisme, ni que fora turisme. Ara sí, últimament València s'ha posat de moda, no sé per què. Perquè com que s'ha posat de moda a tot arreu, doncs mira, esta gent diu, si s'ha posat de moda a tot arreu, nosaltres també. Però si tu abans els deies d'anar a València, ni pensar-ho. Però si els deies d'anar a Lleida, o si els deies d'anar a Tortosa, i que ara això sí, a la Cerdanya i a l'Empordà i tot això, cada cap de setmana i tots cap al nord. Clar, ostres, hem de vèncer tantes coses. Però bueno, jo ja em quedaria amb la idea que tinguem una mica de curiositat, si almenys la xerrada servirà, perquè tinguem una mica de curiositat i perquè quan ve una persona i quan us arriba la notícia d'un valencià, una valenciana que han fet una novel·la a llegir-la i alguna volta, si passareu per internet i tinguereu la curiositat de llegir La veu del País Valencià o fins i tot de mirar a punt, doncs bueno, jo ja entenc que això a Catalunya és molt complicat i que tot el món té els seus problemes, etc. Però sí que és veritat una cosa, els valencians valencianistes i els valencians catalanistes es passen la vida mirant-vos a vosaltres. Què és el que feu, què és el que no feu, què és el que escriviu, què fa TV3, què no fa TV3. Segurament era jo més famós com a director de TV3 que en aquell moment Alfred Costa, que era el director de Apunt. Segur que era més... Allà baix, segur. Clar, ostres, bueno, els valencians... És veritat que si som encara és perquè Catalunya és encara. Segur. Si va haver-hi renaixença al País Valencià és perquè va haver-n'hi a Catalunya. I sense renaixença, i si Fuster va ser Fuster, és perquè mirava cap a Catalunya contínuament. Els valencians tenim claríssim que només tenim una manera de salvar-nos, almenys lingüísticament i culturalment, que és tots junts. Bueno, fem una mica d'esforç perquè això també ho tinguem clar des d'ací dalt. I si no arribem a Barcelona, doncs mala sort. Però, bueno, Vilafranca, escolta, això està bé. És a dir, que tinguem claríssim la idea de que hem de tindre curiositat per als altres catalanoparlants i per als altres escriptors i escriptores catalans. Sense aquesta curiositat, malament.
I, per tant, enhorabona, no ho havia dit però ho dic ara, per la idea de fer aquesta xerrada perquè em sembla magnífica. Se'n fan poquíssimes, per desgràcia. Hi ha una cosa curiosa, que jo ara, conforme anàveu parlant, anava apuntant coses, i clar, i tant he apuntat paternalisme com desinterès, o ceguera. I és una combinació letal, des del punt de vista del nord respecte del sud. Com pot ser? Perquè o tens aquesta actitud, aviam què heu fet ara, o simplement no t'interessa. Doncs cap de les dues, que ens hem de ficar al cap, cap de les dues, ens les hem de treure de dins, igual com ens traiem altres coses, treure'ns aquesta combinació letal, perquè és letal per tothom. I cercar coses concretes, més enllà de les proclames que podem fer avui en una xerrada, però cercar polítiques i accions concretes per fer perquè creïn complicitats. Simplement llançar fils, llaços i crear complicitats a l'hora de fer coses, que potser no són coses que puguem fer junts, o potser sí, però simplement tenir aquesta mirada conjunta, de dir, aviam si això us va bé, veure aviam el què. Una altra frase que es diu, que jo he sentit sovint aquí al nord, és que a València no ens estimen, o no ens volen, o no d'això. Bé, jo això ho discuteixo, però hi trobareu de tot, jo no dic que no, i aquestes generalitzacions són complicades, però fins i tot pots dir, i què? I què? És que no ens interessa? Des del nord no ens interessa aquesta relació, no ens interessa tenir aquesta complicitat econòmica, aquesta força fins i tot demogràfica, aquesta força cultural, comptar si parlem d'escriptors, amb en Xavier Domínguez, amb en Joan Francesc Mira o la Raquel Ricart o el Baixauli, que acaba de treure novel·la. Ara no acabaríem de dir noms d'escriptors valencians que fa falta llegir. És que no ens interessa culturalment, fins i tot si parlo des de la vessant de la literatura, no ens interessa anar tots així. Evidentment, des de València sí, però des del nord també. Aleshores, tenir clar que, mira, si a vegades et trobes amb algú que et deixa anar un moc o que no d'això, doncs nosaltres a la nostra. I què? I què? I què? Sí, perquè hem de tenir també clar els interessos, perquè ens fan falta aquestes aliances en tots els sentits, empresarials també, d'associacions, de tot. Tu parlaves també d'accions concretes o de qüestions concretes. Jo posaré un exemple ara molt ràpidament de coses que estan succeint ara que potser no acaben bé, perquè aquesta és una altra. És a dir, que hi passin coses al País Valencià, coses interessants que la gent o alguna gent intenti posar els punts sobre les is, no vol dir que sempre siguin reeixides, però hi passen coses i cada vegada, fins i tot quan sembla que ja s'ha acabat o que ens pensim, torna a la ginesta. I ara, per exemple, el personatge, un dels personatges que tenim de conseller a la Generalitat, que per cert es diu Generalitat, Diputació del General. Sí, però es diu Generalitat, és l'únic que va quedar d'aquell Consell Preautonòmic, de les idees que es van tenir del Consell Preautonòmic, l'únic que en va quedar, però no és poc que el nom de la institució autonòmica al sud també sigui Generalitat. Això també és important, com a mínim, per anar-nos creant marcs mentals, que deies. Bé, doncs un d'aquests personatges que tenim allà de conseller ha fet aquesta llei, que es diu llei Rovira, ells en diuen Ley de Libertad Educativa, perquè sempre és la llibertat, i en realitat el que intenta, és el que intenten sempre, és aquesta obsessió seva contra la llengua, i intentar eliminar la llengua de les escoles, problematitzar-la, polititzar-la, perquè la política sempre sois vosaltres, nosaltres fem cultura blanca i vosaltres feu cultura polititzada, sempre és aquest discurs. Bé, no vull ara malparlar del PP, que no fa falta, el PPOX, amb Vox o sense Vox fan el mateix. La qüestió és que mitjançant
el valencianisme polític, institucional, ha aconseguit, en aquest cas compromís, els dos diputats que hi ha ara a Madrid han aconseguit presentar un recurs d'inconstitucionalitat contra aquesta barbaritat de llei. Es van ajuntar 50 no sé quants diputats al Parlament espanyol, doncs tota la colla pessigolla, Sumar, Podem, Bildu, Junts, Esquerra, BNG, i han presentat aquest recurs d'inconstitucionalitat. Però no només, i ja veurem què passa, això va per una banda, però perquè a banda és un autèntic nyap, pretenen organitzar, i penso, i t'esparveres, perquè pretenen organitzar una mena de referèndum entre les famílies per a decidir si su hijo quiere o no valenciano. I clar, no se sap ni com es farà aquest referèndum, qui controlarà aquelles urnes o el que sigui, si un pare i una mare tenen opinions diferents, tenen dret a votar els dos, o dos pares i dos mares, o només en pot votar un, i aleshores serà el cabeza de família que decide por todos, si voten diferent, què passa amb aquella criatura? Clar, vull dir, és un merder, és un nyap, és espantós, però l'important és que ja han sorgit aquesta resposta des d'aquesta societat que existeix i que no es resigna que la tornin a arraconar, i han sortit iniciatives precioses com ara aquesta que es diu Famílies pel Valencià, que són, com el seu nom indica, famílies pel valencià. És a dir, quan va començar a sortir això de Famílies pel Valencià, preguntaven, i això qui ho ha muntat? Qui hi ha darrere? Doncs no, és un grup de famílies, de pares i mares que no volien que els seus xiquets perdessin el valencià. En no res, en menys d'una setmana tenien ja no sé quants 10.000 seguidors a Instagram, han fet no sé quanta gent, que hi ha famílies que han signat el manifest. Jo no l'he signat perquè et diu quants fills tens, a quina escola van, jo no tinc fills. Per tant, vull dir que són gent que intenta organitzar-se per donar resposta a aquesta barbaritat. S'està organitzant ja els docents pel valencià, és a dir, va haver-hi la mobilització, acabo, sí, m'estàs dient que acabi? Sí, perquè... No, t'ho estem dient. No, jo li deia que molt curt. Perquè la gent haurà de Núria, Núria. Jo no vull, jo renuncio. No passa res. L'únic que vull dir és que hi ha la resposta. Núria, només et tallo un moment, podreu continuar, encara tenim temps, però no, només per recordar-vos que teniu el paperet, podeu fer les preguntes que vulgueu. Feu preguntes vosaltres. Però continueu, mentre escriuen preguntetes, endavant. Si no us estem així pegant una raspa de collo de mico. Feu preguntes. Bàsicament, per dir que hi ha moltes realitats al País Valencià, d'acord? En aquests moments, espero que alguna pregunta també vagi per aquí, perquè digui, sí, tu dius no sé què, les famílies pel valencià i tal, però mana el PP, no? I és cert, al govern actualment hi ha el PPOX, no? Bé, el Vox se'n va anar, però continuen junts igualment allí votant-se les cosetes, no? Sí, però hem de saber que, a diferència del que succeïa amb aquelles majories que vam patir en l'època de Rita Barberà, Saplana i companyia, en aquests moments no tenen la majoria social. És a dir, que si ajuntes PP, Vox, Ciudadanos, han tingut menys vots en les darreres eleccions, que ara són al govern, que en les anteriors. No és que hagin augmentat de vots, sinó que encara han disminuït de vots. I això és molt important a l'hora d'analitzar sobretot què fer al País Valencià. És a dir, ells han baixat de vots, però què passa? Que l'altre bloc, diguem-ne, encara ha baixat més. És a dir, no és que hi hagi una crescuda del bloc PP-Vox, de la dreta espanyolista, sinó que hi ha una desmobilització de l'altre sector. Això és interessant de saber-ho perquè t'ajuda una mica a pensar què s'ha de fer. Potser el problema no és tant l'existència d'aquesta suposada majoria de dreta espanyolista, sinó de desmobilització de l'altra banda. Entendre per què s'ha desmobilitzat aquesta gent i tornar-la a mobilitzar és una clau important a l'hora de veure què passa al País Valencià. Sí. Abans de cedir-vos la paraula, ja que parlàvem de desarticulació i desvertebració, m'ha vingut al cap una frase que em va dir una vegada una senyora valenciana, que reflecteix una miqueta la desarticulació del País Valencià, perquè ja sabeu que hi ha molta gent que pot haver nascut a València i en sa vida ha estat a Alacant o a les comarques centrals, i al mateix temps que marca el pes de la unitat de la llengua claríssim
per molt que tu vagin repetint que el català i el valencià no és la mateixa llengua, no? I em va dir, jo amb el meu català, així, no sé si mig central o mig de l'Empordà, em va dir, ¿dónde es este valencià tan rebonico? Em va dir, ¿dónde es este valencià tan rebonico? I vaig dir, clar, no? Llavors, quan jo parlava de fer coses, sí que és veritat, això seria molt llarg i no en parlarem, això famílies pel valencià, molt bé, però també és veritat que se'ls va dir els de Compromís, no trenqueu el consens, això ho va dir Intersindical Valencià, els nostres col·legues, que això quan ho tingui en mans el PP serà un gran retrocés, s'ha complert exactament el que deien els nostres camarades del sud. Vull dir que ara estem intentant recuperar un terreny que hem perdut nosaltres mateixos fotent-nos un efecte boomerang, però aquí no hi entrarem. Però a mi el que m'interessa, per exemple, és un senyor d'un poble de 6.000 habitants que va dir al País Valencià, bueno, no hi havia internet, però en 15 anys no hem aconseguit fer un diari digital del País Valencià. Jo sóc advocat. Com que veig que ningú el fa, el faré jo. I aquest tio que es diu Moisès Vizcaíno, que ara els del món l'esteu ajudant, per mi és un tio amb la mentalitat correcta. Dir, què puc fer jo pel meu país? I ell s'hi va mig arruïnar, perquè després no el van ajudar institucionalment i després ha tornat a... Però això és el que... Quan jo dic fer coses, vull dir fer coses així, concretes. Una cosa concreta que té més de 100.000 lectors, usuaris únics en català al País Valencià, que no n'hi ha cap altre exemple, per dir-ho així, que a més està avançant, però jo l'he dit moltes vegades al Moisès, escolta'm, un diari digital que parli només de coses culturalistes i que no parli del resultat del València no és un diari digital normal. Per tant, hem de mimetitzar-nos amb el que vol el mainstream valencià. Hi ha prou d'estar sempre al racó i parlar del que vol la minoria. Parlem del que vol la majoria en català, no? I mica en mica es va fent. Jo veig que de mica en mica es va fent. Per tant, això és un exemple. Jo tinc un amic d'escola valenciana que m'ho diu, és que al final tots són poetes aquí, però és que en 40 anys no hem aconseguit fer una ràdio en valencià. I es dona la punyetera casualitat que ara una empresa espanyolista d'Elx veu que hi ha un buit per cobrir de música en català o en valencià i diuen, ara farem com Boi. I fan una ràdio, gairebé no té ni locutor en català, però no l'ha fet cap empresa catalanista, l'ha fet una empresa espanyola i espanyolista per cobrir un buit. Per tant, quan dic fer coses concretes, em refereixo... Sí, està molt bé fer manifestacions. Nosaltres també en fem. L'11 de setembre fem manifestacions d'1 milió de persones i ens agradem molt. Però fem coses infraestructurals i concretes com aquesta. El diari avui va néixer perquè molta gent es va associar i pam, i participació, per fer coses concretes. I jo el que critico tant al nord com al sud, tant al nord com al sud és... Hem d'associar-nos per fer coses d'aquestes infraestructurals més enllà d'anar sempre a la defensiva. I això és l'exemple que us he posat d'altres llocs i ella em vol matisar. No volia parlar, però ara em vol matisar. No, si dic que les preguntes són un rotllo com persianes. Ja estic. Deixeu que facin les preguntes. Jo ja estic. Gràcies, Vicent. El Vicent diu... Passem ja i anem a preguntes. Tio, apreneu-la. Escolteu, bé, vaja, jo m'ho estic passant bé, espero que tothom també, vull dir, perquè hi ha com una certa discrepància dins del mateix, diguem-ne, dins del mateix marc mental i del mateix pensament i de la mateixa idea final, que és la de la nació completa que dèiem. Bé, preguntes. La pregunta està dirigida a la Núria, però evidentment podeu també afegir el que vulgueu la resta. La pregunta és, va de literatura això, en Josep Guia, matemàtic i lingüista, mantenia que el Tirant-lo blanc estava escrit, o està escrit, per Joan Ruiz de Corelles, segons les seves recerques filològiques, històriques, en lloc de Joanot Martorell, que era, diu, un comerciant i un burgès valencià. Si en saps res d'això, si pots dir... sí, no o no en tinc ni idea. Jo no soc Josep Guia. Jo sí que t'ho puc dir. Bueno, el que vull dir és que no ho mantenia, ell ho manté. Ho manté. Saps? És això, però no soc Josep Guia. Això li hauríeu de preguntar d'ell. S'hauria de defensar ell. Però vaja, Josep Guia és matemàtic. Va aplicar la matemàtica... Bueno, matemàtic i filòleg, Sí. No, és que... Però matemàtic. I filòleg. Va aplicar la matemàtica a les construccions sintàctiques del segle XV, en les quals es copiaven tots es copiaven. I aleshores ell va arribar a la conclusió que qui tenia més aquestes estructures era Ruiz de Corell i per tant ho havia escrit tot. Bueno, evidentment després ningú... Però Vicent, és que no trobo just això, perquè jo ara no ho puc defensar. Bueno, que se defensa ell, però jo dic a quina conclusió... Però jo dic a quin... Escolta, ja s'apanyarà, com si vol dir que tot... Com si vol fer de Bilbeny i dir que tot, que el Quixot va néixer en Xixona, ja s'apanyarà. El que vull dir és que després ningú
absolutament ningú... No és correcte, això. Qui ha seguit aquesta línia? Qui ha seguit aquesta línia? No, dic que no és correcte això que estem fent. És una pregunta que ens han fet i diu, sap alguna cosa d'això? Jo dic sí, jo dic sí, sé que va arribar a aquesta conclusió i sé que després ningú l'ha seguit amb aquesta conclusió. I no estic dient que la conclusió sigui bona o dolenta, estic dient que des del meu punt de vista va aplicar una teoria matemàtica o construccions sintàctiques i ell dirà que això és així i és bo i jo diré que em vaig quedar una mica escèptic, però que després d'això no hi ha hagut continuïtat. No sé si d'aquí 10 anys, 20 anys, algú dirà que tenia tot arreu del món, però d'entrada els filòlegs, la universitat, ni la universitat d'aquí, ni la de Barcelona, ni la d'allà, han tingut continuadors dient que tinguera raó amb això. Ja està, no passa res, això no és ficar-me amb ell. Escolta... No el trobo just, perquè no tinc les eines ara per rebatre o donar els seus arguments. Doncs convideu-lo, és molt fàcil, passareu una bona estona perquè és un home, és un gran orador i a més és un home savi, convideu-lo un dia. Bé, deixem-ho aquí. El Gerard passareu molt bé. El Gerard no diu res perquè diu no, tampoc no... Bé, una pregunta que està dirigida al Gerard, però també, evidentment, la podeu respondre vosaltres. És una pregunta més política. Diu, si volem la independència a través d'un referèndum, no seria un tret al peu incloure el País Valencià quan hi ha un percentatge, diu, molt superior d'unionistes espanyols que el Principat? Sí. És a dir, evidentment, jo penso que està assumit això per tot l'independentisme i fins i tot també pel País Valencià, pels catalanistes del País Valencià, que el referèndum primer s'ha de fer al Principat, si és que es pot fer i si el podem fer. Per tant, jo penso que esperar a que sigui a la nació completa no té gaire sentit. No ens feu servir com a excusa. Exacte. Per tant, sí, jo penso que això ho té tothom assumit. Penso, no conec ningú, fins i tot els que van presentar la ILP, ara fa uns dies a València, per la independència del País Valencià, per posar el tema damunt la taula, jo en conec algun d'ells i no, ell diu, tireu milles i després si podem ja ens afegirem i ens hi enganxarem, no? Perquè és que si no, és allò de, bueno, desapareixem tots, no, arrosseguem-nos els uns als altres, jo penso. Vicent, digues alguna cosa, home. No, jo crec que quan Raimon li van preguntar si creia com veia tot el procés, va dir que ell considerava que això era un petit desastre perquè tindria repercussions al País Valencià. No em vaig veure jo, bueno, sí vaig veure moltes banderes espanyoles, però ja sabem en la ciutat de València qui les posa i quan són, etc. Mentre tenien un alcalde catalanista, per cert, relativament catalanista, però el tenien, i per tant aquelles banderes eren minoritàries, però sí que vaig veure que va haver-hi unes conseqüències una mica bèsties a la franja. Sí que vaig veure que allà hi havia una reacció de les autoritats, a més amb els personatges que tenen dirigint el govern aragonès, i que quan anaves a Calaceit o anaves a altres pobles d'allà veies que concursos de guinyote, concursos d'exhibició de jotas, la mare del Pilar i sa puta abuela. I vas dir, hosti, aquí hi ha hagut una reacció. El País Valencià també va haver-n'hi d'una altra manera, però com que ja estem acostumats. I clar, això va tindre... Raimon va dir això, però després pensant-ho dic, bueno, igual té raó que això genera anticatalanisme o genera més espanyolisme. Però bueno, és una conseqüència, diguem-ne que inevitable. Evidentment, el referèndum s'ha de fer a Catalunya i és el que parlàvem al principi. Nosaltres no som l'Euskal Herria, no som això. El nacionalisme català i el nacionalisme valencià no estan en aquest punt. Es poden mirar moltes coses, intentar aplicar, per exemple, el sindicalisme, que està molt bé que ho hagis dit, però la situació política no és la mateixa. No hi ha cap, i és veritat, i el Gerard ho ha dit molt bé, no hi ha cap catalanista, ni el Josep Guia, per molt catalanista, ni jo, per molt catalanista que siguem, que considerem que això hauria d'anar d'una altra manera. Entre altres coses, perquè aquest referèndum al País Valencià seria més rar que un gos de color, no diria verd, pitjor encara. És a dir, els valencians, majoritàriament, brutalment, no se senten catalans. No se senten catalans. I això és així. I jo no conec, no tinc cap parent, ni en Alcàsser, ni en Pequeset, ni en València, ni cap amic, ni ningú, tret d'uns quants, que ens sentim catalans. I per tant, els diríem, nosaltres per què hem de votar això? Per tant, no. No s'hauria de fer com s'està fent. I després si s'apunten o s'apunten o el que siga, però el Gerard té raó. A veure, primer fem-lo tu i després ja veurem. Que el pas que anem. No ens fem la guiri. Doncs no ens ha arribat cap més pregunta, però us en faré jo una mica una pregunta. Però no hi ha ningú que s'anime per ahir?
una oportunitat. Us ha donat el temps, ens ha tallat perquè poguéssiu parlar perquè pogueu vosaltres. parlar. Recoll. Anava fent. Si no, nosaltres continuarem el nostre rotllo, Clar, Ja jo ho veureu. volia... Jo, que vinc del poble. Volia que el poble també preguntara. No voleu votar? Doncs parleu, feu preguntes, a veure... Escolta, una pregunta, doncs. Què creieu? Què ha millorat més? El País Valencià, que hi ha anat a viure una catalana, com la Núria Cadenes, o el Principat, que ha vingut a viure un valencià com el Vicent Sánchez? Vols dir amb el valencià i amb la catalana? O no? O sense nosaltres? Com a millor, en genèric o amb nosaltres? Home, jo crec que ha guanyat el País Valencià, indubtable. Va parar. No, ell pregunta... En general, Bueno, en general és una cosa que sé. No. Clar. En general, home, jo crec que tots tenim problemes, no? Sí, tots tenim problemes, però jo sí que penso que com a mínim amb la poca perspectiva, que no és històrica, però sí de 25 anys ja gairebé és una mica d'història, ha canviat molt, o sigui, ha canviat en positiu, o sigui, de vegades tinc ganes de dir allò que diu, jo he vist coses que vosaltres no us imaginaríeu. Perquè quan he dit la Rita Barberà no és broma, és a dir, hi ha coses que semblen inamovibles fins que es mouen. I per circumstàncies molt diverses. Allí va confluir tot un moment també de creixement, d'una reivindicació i una esperança de transformació social amb la primavera valenciana. Vull dir, va ser tot un moment d'efervescència i que van anar-hi confluint diverses esperances i diverses forces que van fer possible allò. Però abans que succeís això, ja hi passaven coses. El començament de tot és que hi havia fins i tot una agressivitat que després socialment no és tan tangible. L'anticatalanisme s'ha anat diluint. No, és cert. I sobretot, a banda d'això, que evidentment sempre tens uns o altres o de més, però a banda d'això hi ha una consciència, no és tant una consciència de poder, perquè això encara costa, però el fet tan aparentment quotidià o banal, el fet que el valencianisme, amb tots els i més que li puguem trobar, i les errades i les pífies i les coses que no s'han fet bé i el que sigui, que sempre n'hi ha i segur que val la pena també d'analitzar per no tornar a repetir, però malgrat tot, el fet que siguin a les institucions, hòstia, és que és un abans i un després, és que allà hi havia bipartidisme espanyol, punt! I això, quan parlaves també de marcs mentals, també genera un marc mental. És a dir, hi havia el bloc PSOE i el bloc PP, i tant en tant hi havia una mica d'Esquerra Unida, però entraven al bloc PSOE, però era el bipartidisme espanyol. I ara trencar això és entrar en una altra dinàmica, i no ho hauríem de menystenir en absolut. Jo estic d'acord amb el que diu la Núria, absolutament. De fet, me'n recordo una vegada que li van fer una entrevista al Josep Lluís Queralt Rovira i deia quin és el principal mèrit del senyor Jordi Pujol? I ell va dir haver creat un marc propi de partits polítics. Perquè això no estava tan clar als anys 80, amb la UCD bastant dopada, etc. La Convergència de l'època, que tampoc tenia tants diputats, va crear un marc polític propi amb majoria absoluta fins ara. Ara ja veurem què passa. Per tant, jo penso que sí que té molt valor, com diu ella, fa uns anys imaginar-te que el valencianisme polític podria tenir 400 regidors i 60 alcaldies, o 50 al País Valencià, era bastant inimaginable. 15 diputats com hi ha ara. Clar. Que estan en teoria de... Que no és aquell esclat dels 19, ara hi ha com un cert reflux en moltes coses, aquí també, perquè ho sé t'explicar. Doncs vull dir que és que és important. Sí, i abans, per exemple, això m'agrada explicar-ho, abans que parlàvem del sindicalisme, clar, jo n'he parlat amb alguns polítics, sí, vosaltres dèieu que ho volíeu aturar tot, però amb qui voleu aturar-ho tot? Abans parlant del sindicalisme a Navarra, que té un 40% de vot propi, representatiu, a Navarra, que no es vol independitzar i que és una comunitat autònoma normal, per dir-ho així, foral, aquí a Catalunya és un 2%. Quan deia fer coses, també em refereixo a això. El sindicalisme propi, d'obediència catalana nacionalista, és un 2%, a Navarra un 40%. De fet, n'hi ha més al País Valencià, intersindical valenciana, que a Catalunya. Per què? Allò de les comparacions. I acabo. I jo penso que sí, que el País Valencià segurament comparativament ha avançat més. De fet, si féssim comparativa a nivell lingüístic de parlants habituals,
Diria que hem baixat igual i fins i tot Catalunya ha baixat més, del 50 al 30% que sortirà d'aquí un mes, ja us dic que us en recordeu de mi, d'aquí un mes, perquè estarem durant un mes aquest país plorant i esquinçant-se les vestidures, ja sabeu que som un Dragon Khan emocional, aquí al nord sempre tot va d'emocions, i bueno, al final jo sempre ho dic, la clivella bona no és optimisme o pessimisme, és proactivitat o passivitat, aquesta és la clivella que hem de fer servir. I acabo, però és normal que hi hagi hagut aquest descens brutal de la llengua a Catalunya. Jo n'he parlat amb gent dels partits polítics i els dic, clar, perquè és que la política lingüística, això hem d'entendre, nosaltres som un país molt joc pluralista, no? És que jo ara subvencionaré aquesta revista local i posaré 6.000 euros. Jo ara, a la Conselleria de Política Lingüística que hem creat ara, m'ho invento, que l'ha creat, per cert, socialistes, apretats per Esquerra, però l'han creat els socialistes, jo ara hi posaré 100 milions d'euros. Però és que la política lingüística no es fa així. El principal element de política lingüística és la política econòmica. I ens n'hem adonat amb retard, i fins i tot dirigents importants de Junts t'ho reconeixen, que amb el model econòmic que hem tingut, que és el mateix que el del zaplanisme i el de Camps, ens hem fotut un tret al peu. Fixeu-vos, tenim aquí partits independentistes que defensen el mateix model econòmic amb conseqüències lingüístiques que el País Valencià. Ara parlen de la Ryder Cup a la Selva, a la comarca de la Selva, que si Hard Rock, que si PortAventura, que si... ens anem mimetitzant, que si la Copa Amèrica de Vela, que si els Jocs Olímpics del Pirineu... Algú es pensa que tot això no parla de llengua? És a dir, en certa... Ara exagero una miqueta, no? Però aquí també hem tingut un PP, i no parlo de cap partit concret perquè tots van per allà, que parlava català. I això ha tingut conseqüències lingüístiques. Per tant, atenció a menysprear massa els valencians en aquest sentit perquè ens n'adonem amb retard i ells mateixos tot reconeixen, Ens hem equivocat. Sí, però ara que has dit Copa Amèrica, clar, és que no sé quin dels dos ho ha dit abans, vinc del futur, soc valencià, vinc del vostre futur, no? Quan va començar a sonar allò de la Copa Amèrica a Barcelona, al sud la gent estava estupefacta. Això és una broma, no? Això és una fake, no? Això s'ho han inventat, és del Polònia, no? Però és que, clar, era una cosa que et posava els peus de punta, però que no ho heu vist. Clar que ho havíem vist, perquè no diguin que no ho sabia, clar que ho havíem vist, però els importava un rave. A mi el que em sobta és que no hi hagués hagut una resposta ciutadana més indignada amb aquest balafiament tan escandalós de recursos públics, perquè... Per què? Perquè, a més, me'n recordo el Xavi Castillo és un humorista valencià molt bròfag i molt divertit, i va fer un especial Copa Amèrica, que en deia la Copa de Rita, que és quan encara hi havia la Rita Barberà, i aleshores veies ell disfressat de Rita Barberà, no sé si l'has vist, molt ben caracteritzat, i abraçat a la copa, i deia, mi copa! Saps? Era aquesta cosa. I clar, tens aquesta imatge i després una altra imatge també d'en Xavi Castillo que es disfressava de senyora de poble que deia «Això què és?» Que és la pregunta que es feia tothom, «Això què és?» Perquè se suposa que és el gran esdeveniment i la gent no sabia què era, perquè és que no se sap què és encara tampoc. Però si haguéssiu mirat al sud, ja ho hauríeu vist abans, i el forat que van deixar, el forat econòmic que encara s'està pagant. Vull dir que encara l'estem pagant perquè es paguen diners públics, evidentment. Això és gravíssim. Per això, veus, per coses d'aquestes també és important mirar-nos mútuament al sud i al nord i a tot arreu del país. Vicenç, com que has provocat el públic, hi ha una pregunta per tu. És més una pregunta per un filòleg, però tu endavant. Segons l'oficialitat valenciana, l'idioma valencià d'on prové? I dona tres opcions. Diu, deriva del català, deriva del llatí o deriva de l'àrab o el mossàrab. Però qui és l'oficialitat valenciana? L'oficialitat valenciana establida per l'Estatut d'Autonomia és l'Acadèmia Valenciana de la Llengua, que diu que la llengua que es parla al País Valencià és la mateixa llengua que es parla a Catalunya i ja no entra més. Però, sisplau, aquesta pregunta... No, però és igual. Totes les preguntes es poden fer, però ja està superada. Sí, ha d'estar superada, però quan aneu a València, la primera cosa que us pot cridar l'atenció és que la gent diu valencià habitualment. I tot el món, polítics de Compromís, Acadèmia Valenciana de la Llengua i inclús el senyor president Mazón. Tot el món diu valencià. És veritat, el nom és aixina i ara, quan entres a discutir què és aquest nom, què és el valencià, que no diem llengua valenciana, sinó diem el valencià, el consens sobre que valencià i català és la mateixa llengua és el 90%, o el 95%. En aquest sentit,
l'anticatalanisme i el secessionisme lingüístic han retrocedit molt. Jo no sé si tornaran, perquè no se sap mai. No se sap mai. Que has dit tu abans, les ginestes, doncs veig a veure tu aquesta ginesta. Però això s'ha acabat, ja no ho defensa quasi ningú. Pot ser Vox, però Vox que ha de defensar. I vaja, això és així i no hi ha cap problema. Jo alguna volta, quan encara hi ha gent... Mira, dues anècdotes molt ràpides. Encara hi ha gent ara que em diu, escolta, i per què? I per què? I per què s'ha de dir català? Bueno, digues el que vulguis. I per què és el català? Bueno, pues, xico, perquè hi havia la península ibèrica, hi havia l'ocupació musulmana, l'expansió musulmana, i les llengües van quedar recloses en el que era la part nord de la península, i van començar a baixar, i el gallec va baixar a por ahí. Ells en diuen portuguès, bueno, tenen un estat, xico, i li volen dir portuguès, és veritat, però és així. I el lleonès va baixar, i el castellà se'l va menjar, i l'asturià va baixar, i que no queda quasi res, i el basc va fer el que va poder, perquè és una llengua molt complicada, i allà està... però evidentment no va baixar cap al sud perquè el castellà li va prendre el lloc, i l'aragonès va baixar una mica i el castellà se'l va menjar, i el català va baixar una mica i el castellà no se l'ha menjat. I sí que hi ha preguntes interessants, perquè l'aragonès es parlava fins a València, l'aragonès. I per què ha desaparegut l'aragonès i ha desaparegut abans de la tele, de la ràdio, de l'escola, i es parla castellà en Aragó des del segle XVII? Per què? I quan no hi havia mecanismes de substitució lingüística com els actuals? Bueno, són altres preguntes que jo crec que sé més o menys la idea que tinc. Van anar baixant, i com que van anar baixant, el català va baixar i nosaltres parlem català, s'acaba la pel·lícula. I els moros què parlaven? Els moros parlaven àrab, sí, mira, què farem? I si trobes algun moro que parlava català i que en l'expulsió del 1620 el pugues trobar per ahí, parlant encara valencià, una llengua diferent, que m'ho expliquen. Tot això ha desaparegut. L'anècdota és quan jo explico la teoria de la cortina, que és la teoria que expliquen els filòlegs, la romanística, que tot el món sembla que ho entén. Ara us explicaré una cosa que és una anècdota petita, però aquesta dol més. Mon pare tenia un cosí que era valencià, parlava valencià als seus fills i deia que el valencià i el català no eren el mateix. A més, es posava molt nerviós amb aquest tema. I jo tinc familiars que s'han enfadat amb mi moltíssim per aquesta qüestió. I este home, que era molt animal, un dia em va dir, però era valencià, escolta, tornem a parlar d'això. Jo dic, no, parla amb els teus fills valencià i deixa't de cuentos, m'importa una merda que digues que... No, perquè tu dius que el valencià és català i vull, ja que tu eres sabut i tens estudis, a veure si eres capaç de convèncer-me. Bueno, doncs vinga, li vaig dir, doncs mira, la teoria del camp semàntic, del què? No, és un camp de paraules. Li vaig dir, ara les llengües romàniques, li vaig dir, les llengües romàniques, m'ho vaig inventar en aquell moment, i després algú em va dir que això sí que s'havia fet, no ho sé. Les llengües romàniques se sap la diferència, l'aproximació o la identificació entre elles per camps semàntics. És a dir, agafem un camp semàntic, el que vulguis, te pareix bé el cos humà? Sí. Una llengua romànica d'una altra llengua romànica s'allunyaran més com més paraules tinguin diferents i s'aproximaran més com més paraules tinguin pròximes. Estàs d'acord en la teoria? Bueno, doncs pot servir. Vols que ho fem en el castellà? Fem-ho en castellà. Doncs vinga, jo te dic les paraules en castellà i tu me les dius en valencià. Estem d'acord? Estem d'acord. Doncs vinga, comencem. Cabeza, cap. Front, frente. Nas, nariz. Fem. Al final arribem al final i li pregunte grau de diferència? El 95%. Per tant, el castellà i el valencià són llengües que no són la mateixa llengua i això ho sabien. Molt bé, anem a fer-ho ara amb el català. Vinga. I jo dic, ups, tu me les dius en valencià i jo te les dic en català, d'acord? D'acord. Cap, cap. Front, front. Nas, nas. Orelles, orelles. Galtes, galtes. Gola, dic, home, sí, això diuen coll. Gola? Sí, però la gent diu tinc mal de coll i estan referint-se a la gola. Però bueno, i també hauria d'haver dit gola i estava referint-se a això. Però bueno, van anar baixant. Grau d'identificació, em va dir el 95%. Conclusió, se'n queda mirant i diu que el valencià no és català. Pues chico, el que tu vulguis. Però això... S'ha acabat, això sí està acabat. Exacte. L'important és que, amb tots els respectes pel teu familiar, divertit, perquè l'home era digne de conèixer, la veritat, una persona així. Però, vull dir, sí, però la discussió no hi és. No, ja no hi és. No hi és. I la discussió de bar encara pot ser-hi, d'acord? Però no és un debat al qual ens haguem de prestar.
ni perdre-hi el temps, perquè filològicament està clar, la universitat ho té clar, o sigui, ja està, no hem de continuar putinejant aquest fang que els interessa a d'ells que hi putinegem, que hi tornem a ser. Problematitza la llengua, saps? En comptes de fer-la... Tota la raó. Tota la raó. Ara, tota la raó? Sí, tota. Ara, si els valencians en diuen valencià, doncs en diuen valencià. Sí, no passa res, és la seva manera de dir el català. Jo us volia, abans que acabem, puc fer una cosa, intentar-ho, perquè passen coses molt boniques també al País Valencià i és interessant també que expliquem la passant, perquè dius, què fas allà patint? No pateixo, el País Valencià s'hi viu amb molta plenitud. I una cosa bonica que hi ha passat és que ara això que és l'Acadèmia Valenciana de la Llengua, que tenen relació amb l'Institut d'Estudis Catalans, evidentment, i de més, ha donat uns premis, el reconeixement lingüístic del que sigui, i els ha donat uns premis, un dels premis els ha donat a Zo. I el xic de Zo, el cantant, quan ha rebut el premi ha dit això, aviam si ho acosto al micro, espero que soni, perquè tinc aquí del... Sí que sonarà, sí. Aviam, ell és el tècnic de... I tant, jo sé de tot. Jo soc de paper. Jo sé de Ruiz de Corella, de micros... Però no ho tinc. Ara sonarà també que no... A veure, Instagram, a veure aquí, espera, em si em surt... Ara, espera. L'única cosa que pot fer és que faci el soroll, però bueno. Espera. Bueno, pot ser que no se sent res, no? Espera. Han comentat i sempre quan eixim d'aquest tipus d'actes ens repartim i algú que s'emporta Diu que reparteix els premis, però que aquest se'l vol quedar ell. fer-nos saber doncs que il·lumina la porta jo. Per la porta, per a referir-lo als meus pares, que nosaltres vam arribar a Gandia de menuts, però veníem d'Oriola, del sud del País Valencià, un territori plenament castellanoparlant a dia d'avui, i jo vaig conèixer aquesta llengua en 10 anys, gràcies a que els meus pares van decidir matricular-me en la línia valencià que en aquells anys estava començant a instaurar-se en el sistema educatiu. Per tant, jo vull donar-los això com una mena d'ofrenda en aquest moment de lucidesa que vam tindre, que jo sempre us agrairé. Nosaltres No. S'ha sentit prou? S'ha sentit prou? No s'ha entès gaire, Fes un resum ràpid, una síntesi d'aquesta ràpida. És que és molt bonic, perquè ell està rebent el premi i diu que normalment quan reben un premi és el cantant de Zoo, se'l reparteixen entre aquest et toca a tu, aquest et toca a l'altre. Diu, aquest premi els hi he dit als meus companys, després mireu el vídeo, ha sortit a punt. I és molt bonic també la cara del músic de darrere perquè s'emociona, si se li nota així tot això, soc un músic, vaig de negre, soc un músic, però s'emociona. I aleshores ell diu això, però aquest me'l vull quedar jo. I aleshores diu que el vol donar com una ofrena, ho diu així, als seus pares, perquè quan van traslladar-se, ell és d'Oriola, d'una zona que actualment és castellanoparlant, i quan van traslladar-se a viure a València el van dur a classes en valencià, van fer aquesta tria, ells que eren castellanoparlants, i aleshores els hi volia agrair que li fessin descobrir la llengua del país i després, mira, és el cantant de Zoo i el cantem tots. I ha sigut, de veritat, un moment preciós que ha sigut avui al País Valencià, sortim a la tele, i són coses que reconforten i que ajuden, a més, justament a parlar de la llengua en positiu i amb força i somriure, diguem-ne, i amb la força de Zoo i aquest somriure que fa també que la canalla que puja s'hi pugui encomanar. Nosaltres ens hem d'esforçar ara a fer això, a parlar-ne amb força i positivament. I una cosa respecte a això, la gent abans, els valencians, no canviaven d'idioma perquè no sabien castellà. I això va passar fins als anys 60 i 70. Hi havia molta gent analfabeta, molta gent en el camp, els homes havien fet la mili però ja havien perdut el castellà i molta gent no es passava al castellà perquè no podia. Actualment, i tampoc no en tenien massa necessitat, però no podien. I això havia estat una constant en la història valenciana des del segle XVI, que és quan comença la castellanització fins ara. Actualment, tot el món sap parlar castellà. I si hi ha 1,5 milió de valencians que continuen parlant valencià i que transmeten el català als seus fills, és perquè volen.
perquè volen, perquè ja podrien parlar tranquil·lament castellà. Tot és en castellà, saben parlar castellà, els fills també, i en canvi mantenen la llengua. I que hi hagi encara tots aquests centenars de milers de persones que hagin fet una tria i que la fan, i que consideren que els idiomes, aquest idioma els dona utilitat, prestigi, i a més que és el seu, doncs poca broma. Exacte. Això I no és els molt deixem important. sols, perquè són Molt nosaltres. important. Aquesta és la cosa. És la nostra llengua i són nosaltres. En relació amb això que deia la Núria, de vegades entres a fòrums valencians o a Twitter o el que sigui i et diuen, és que claro, del valenciano es que no puedo salir de la comunitat autònoma, oblidant-se que també hi ha Catalunya, però és que curiosament va sortir també l'altre dia, no sé si per a punt o per on, que el Xavi Sarrià estava tocant al Japó, com per a no salir del País Valenciano, i de fet fa 10 anys ja hi havien tocat, obrint pas al País Valencià. I això que deien del blaverisme que s'està morint, bueno, sí, perquè segurament ja és espanyolisme pur i dur, i perquè els blavers que eren sincerament valencianistes al seu moment, com a reacció al fusterianisme o al catalanisme, ja han fet el camí invers. Ara penso en el Vicent Flor, no? No, és que s'han mort, molts s'han mort. Molts s'han mort, però vull dir que els que ho eren sincerament... El fet biològic. No, però vull dir que els que eren sincerament... A més és més jove, alguns han fet el pas, uns altres encara no, poquets no. Hi ha una cosa que és bastant curiosa en la ciutat de València, que és que la gent que a mi m'agraden més i la gent que jo considero que fa una faena que no faig jo, són la gent de la Drassana, que és una editorial que respectant les normes del català normatiu i per tant escrivint en català amb les modalitats valencianes i sent antifusterians i negant qualsevol cosa que no sigui la unitat lingüística, estan tenint una faena brutal, no paren de publicar llibres i fan llibres en català. Un d'estos llibres, que és una novel·la, han aconseguit vendre 15.000 exemplars al País Valencià, amb una novel·la que es diu Noruega i que dius, bueno, mira, una novel·la així. I cada volta que me trobo amb ells acaba discutint amb el Vicent Baidal, amb els altres, però jo considero que són importantíssims, perquè l'única manera que la llengua tiri endavant és que totes les sensibilitats que entenen que és un idioma que és el mateix que el català facin força i no es barallen entre elles. Clar, pots discutir però no barallar-te, això és important. No es barallen entre ells. Exacte. L'altre dia, que jo crec que és també una de les coses que pot haver passat avui aquí, no? Però l'altre dia hi havia un article, hi ha una fundació que es diu Fundació Nexa, un article que estava força bé, també parlant del Toni Gisbert, parlant de la... que és el meu nòvio, però no ho dic per això, sinó perquè l'article estava molt bé, parlant de la situació al País Valencià i de més, i parlava d'una imatge que em va agradar molt, dic, hosti, la faré servir sempre, del cub Rubik. Llavors ella, que siguem com un cub Rubik, amb tots els colors barrejats o com sigui, però un cub Rubik. I acceptem-nos els colors diferents, els moviments diferents, però sapiguem-nos cub Rubik, això que puguem discutir, però no cal que ens llancem els plats o el cub pel cap, diguem-ne, en aquest cas. Doncs aquesta seria una mica la imatge que ens la podríem aplicar a tot arreu, perquè estem parlant del País Valencià, però aquesta imatge serveix pel conjunt del país, i aquí al nord també crec que fa falta una mica el concepte cub Rubik. De fet, acabo, un dels grans exemples de la desconflictivització de les diferents sensibilitats nacionals és que el Ricard Julià, per exemple, que és un molt catalanista, per dir-ho així, i el Vicent Baidal, que és d'un valencianisme a català, per dir-ho així, comparteixen xats i comparteixen grups de WhatsApp conjuntament i somnis i fins i tot projectes. I, de fet, són el mateix projecte, el mateix vessant de Compromís, el Reviscola. Llavors, penso que el centralisme ens perjudica molt tant a Catalunya com al País Valencià, perquè, ostres, diuen a València, diuen no, és que els catalans diuen avui, així diem avui, no, però és que a Vinaròs diuen avui, i no sé si és a Monòver o on, que diuen vermell, i no diuen roig, i a l'Ebre diuen granera i diuen roig, no? I en canvi al nord diuen, vull dir, que si ens... Ja no ho diu ningú, això. Si ens coneguéssim una miqueta més... No dic avui o avui, dic que ja ningú diu, és que els catalans diuen, això ja no ho diu ningú. Si ens coneguéssim una mica més, jo penso que podríem articular-nos, no? I això que dèiem abans de Barcelona, que es mira una miqueta amb susceptibilitat la resta del país, també passa una mica a València amb la resta del país. Evidentment, per a una persona que era un secessionista lingüístic, ell mirava les 4 paraules que considerava que eren catalanes. I quan tu deies, però ja en aquell moment, en els anys 70, quan tu dius, però és que és mentira, és que roig no és una paraula més valenciana, és que així diuen agranar, però diuen escombrar en els forns s'escombra, i per tant, quan venies amb dies, ja s'havia acabat la discussió.
Això no té... També és veritat una altra cosa, i és que és veritat que la gent de l'Ebre quan protesta en part de raó. Cal un estàndard unificat, perquè és necessari, perquè tu no pots anar en bromes en un idioma. L'espanyol d'Amèrica i l'espanyol d'Espanya, la broma els pot costar cara, no és una broma això. I l'anglès d'Amèrica i l'anglès d'Anglaterra també pot ser una certa... també pot acabar la cosa... És a dir, cal un estàndard unificat per poder fer coses conjuntament. Però això és el fumant lingüístic, perquè es carrega les varietats lingüístiques, i segons com no va bé. Quan jo era director de TV3 parlàvem amb el director d'IV3 i amb el director de A. de posar-nos a pagar junts els doblatges i no haver-nos de gastar fent un doblatge a l'occidental, al mallorquí i al central oriental, que és el que és l'estàndard a Catalunya. Clar, jo diria, ostres, clar, però mira, els de Tortosa o els de Lleida estaran contentíssims perquè parlen més com jo que com un senyor de Barcelona. Però quin era el problema d'això? Clar, el problema d'això és que si només en fèiem un, no podia ser el central oriental. Perquè l'occidental, perquè els valencians posarien molts problemes, que són els que més problemes podrien posar, i perquè hi ha la meitat de Catalunya, ni que siga territorialment, que parla altres varietats. I bueno, els tres, en unes d'aquelles discussions divertides que no porten enlloc perquè ja no tindran continuïtat mai, van dir, fem-ho en occidental, fem que l'estàndard, si els tres paguem un doblatge, que sigui en occidental. És a dir, que siga més semblant a el que parlen a Tortosa que el que parlen en Barcelona. I vam dir sí, i després ens vam anar a dinar i després ja no vam fer res mai més en la vida, perquè no podia ser. Però bueno, és que són aquestes... A mi, les discussions lingüístiques que m'interessen i que crec que ens haurien d'interessar són aquestes. Les altres ja no és discussió, però sí que hi ha un punt que jo sí que reclamo això, sobretot dels principatins, diguem-ne que és obrir les orelles. És a dir, si ve un valencià a Barcelona parlar en valencià, no li parlis castellà perquè et penses que és un català castellanat, que ja és el colmo dels colmos, no? Perquè fins i tot si ho fos, dius, bueno, si l'home fa l'esforç... Però això passa i és una cosa que fa molta ràbia, no? Per favor, no deixem de fer això, acostumem l'orella a sentir altres variants de la nostra llengua i no fem com ha passat quan arriba un llibre o una traducció, una grandiosa traducció de mans d'en Joan Francesc Mira, que encara hi hagi mestratites, perquè no es pot dir d'una altra manera, que arrufen el nas perquè l'Odissea diu no sé quina paraula que no d'això i això no pot ser. Doncs perdona, l'ha traduïda en Joan Francesc Mira. I en català, que això ho comentàvem ahir també, en català tenim la sort de tenir l'Odissea traduïda per en Carles Riba i per en Joan Francesc Mira, que en les seves dues riquíssimes i altíssimes variants del català. Doncs acostumem-nos a gaudir d'aquesta riquesa que no la té tothom. A més, la de Joan Francesc Mira l'entendreu. La de Riba també. La de Riba no, perquè és en poesia i de l'època, és molt complicada. Però si la llegiu en veu alta, sí, totes dues s'entenen. Si no els tallos, estarem aquí fins no sé quan. Per tant, tanquem aquesta tertúlia i amb aquesta tertúlia posem el punt i final a aquestes 5enes jornades del Repensem-nos i esperem tornar l'any que ve. Una cosa que us haig de dir, i sobretot feu-la, aneu al web repensemnos.cat i apunteu-vos-hi perquè rebreu les nostres informacions i rebreu un newsletter d'aquest, no sé com ho diríem ara en català perquè ja diem newsletter sempre, doncs perquè rebreu això i a més perquè hi ha la idea, de moment només és una idea, però d'anar intentant fer uns repensem-nos no una vegada a l'any 3 sessions, sinó una vegada cada 2 mesos o cada mes, però una sola sessió, i tot això, si s'apunteu en aquest web, doncs tindreu aquesta informació. Ens retrobarem segurament abans d'un any, perquè intentarem fer això, esperem que amb més col·laboradors encara, en tenim molts, però amb més col·laboradors encara, i potser si poguéssim incloure en aquesta llista de col·laboradors l'administració, és a dir, l'Ajuntament de Vilafranca, doncs ja seria extraordinari que aparegués també per aquí. Bé, aquestes jornades, com sabeu, ens diuen repensem-nos, per tant, ens han de servir per això, per repensar, reflexionar
però que això serveixi també per actuar, és a dir, per passar a l'acció. Crec que era en Ramon Llull, que va fer una frase que era la filosofia i el pensament no serveixen de res sense l'acció. Per tant, això, perquè serveixi de veritat, és que ho hem de posar en funcionament, en el cas del País Valencià, tot el que ens han comentat aquí. Acabem amb un fort aplaudiment pels... Gràcies, per a vosaltres.